Bueno, bona tarda a tots i totes. Anem començant. Bueno, passen 5 minutets de l'hora i comencem doncs, aquest Consell de Barri de Font d'en Fargues, que de fet és el darrer del mandat. Jo a l'últim no vaig poder venir, estava de baixa de maternitat. No sé si a l'últim o als dos últims. Els dos últims, perquè no ha estat una baixa fàcil i m'he hagut de saltar alguns consells, però bueno, estem a punt per acabar el mandat i per repassar una miqueta doncs, totes les coses no, que queden doncs, una mica pendents aquí a Font d'en Fargues i també doncs, feina feta no, que també doncs, s'ha fet bueno, molt de la mà dels veïns i veïnes. Avui en aquest Consell de Barri tenim diferents punts de l'ordre del dia que hem treballat amb les entitats del territori, sabeu, fonamentalment amb les associacions de veïns de Font d'en Fargues. Farem primer un punt d'informació i de seguiment d'actuacions, diguem, de feina feta i doncs una mica de seguiment de les coses que estan ara mateix encara obertes o doncs, fins i tot pendents per un futur. Explicarem el tema de la policia de barri, que com sempre doncs, ens acompanya a Guàrdia Urbana i avui ho fan d'una manera menys discreta perquè venen uniformats, però sempre hi són. Explicarem una mica aquesta figura. També tenim un punt sobre la plaça de Font d'en Fargues per explicar doncs, com estan les actuacions d'expropiació i de projecte. Un punt sobre l'àrea verda, un altre punt sobre les actuacions que s'estan fent en el parc del Guinardó doncs pel seu centenari, totes les operacions d'adequació i també el tema més puntual, bueno, puntual que és estacional no? I que es va fent cada any, que és el tema del tractament per la processionària. I després doncs, al final doncs, un torn obert de paraules de tots els que us esteu apuntant. Doncs, començo fent una mica doncs, relació de temes no? que hem tingut durant el mandat. Hi ha alguns doncs, que sí que són no? doncs, més territorialitzats a la Font d'en Fargues, o sigui, diguem, actuacions que sí que es poden localitzar en un mapa, no? que són doncs, aquelles doncs, més d'espai públic, d'enllumenat, d'equipament, no? que diem moltes vegades no? de pedra, no? d'actuacions urbanístiques, però també n'hi ha d'altres que si bé doncs, no permeten veure exactament doncs, quines són en el barri i quines no, perquè són polítiques que no es poden territorialitzar perquè són més de serveis a les persones, no? doncs, evidentment també hi ha hagut una feina en aquest sentit i repassem doncs, ràpidament. En la qüestió de serveis socials, s'ha fet doncs, una priorització molt important durant aquest mandat. De fet, el districte d'Horta-Guinardó doncs, s'ha passat d'una inversió de 6,4 milions d'euros al 2015 a 10,4 milions d'euros al 2019, per tant, un increment de més del 60%. Això doncs, és així doncs, degut a la situació d'emergència social no? que a la que ens trobàvem i ens trobem, de fet, no? doncs amb el final de la crisi. I aquest increment no? doncs s'ha dut a terme en diferents programes, no? ja sigui programes de xarxa de famílies, infància i adolescència. No? Tenim un programa específic al districte que es diu Interxarxes, altres projectes de gent gran o de servei de reforç d'acció educativa en el carrer
o també de reforços, no, dels propis centres de serveis socials que fan l'atenció, no, a les persones que més ho necessiten. Per tant, no, doncs és d'aquesta inversió que no es veu a primera vista, però que és inversió que és pegamento social, no, que és doncs realment molt necessari, i més en una societat doncs tan colpejada per la crisi com la nostra. També s'ha treballat a fons amb diferents temes d'equipaments. S'ha fet una despesa important en diferents equipaments del districte, tant equipaments esportius com d'atenció social i proximitat. I en aquest cas, no, en el barri de Font d'en Fargues, com ja sabeu, doncs s'ha donat continuïtat a una actuació que ja es venia fent, que és l'Escola Municipal de Música de Can Fargues, no, i que en aquest cas, no, doncs durant aquest mandat doncs s'ha dotat amb una inversió de 3 milions d'euros per poder finalitzar-la, obrir-la, no? I com ja heu vist, no? Doncs, un espai que està tenint doncs un enorme èxit i que està prestant doncs un gran servei al barri i als seus entorns. Altres s'estan treballant també moltes qüestions d'espai públic, d'espai verd, de millores d'accessibilitat, de reurbanitzacions, bueno, en aquest cas, no, doncs, d'espai verd, doncs sí que s'està treballant aquí a Font d'en Fargues, i de fet doncs ja es van obrir al juliol, no sé si va ser, els jardins de l'escola de música de Can Fargues, no sé si era juliol o setembre, encara feia calor. Encara feia calor, perquè recordo que va ser de les primeres passejades així lluny de casa que vaig fer amb els nens, i van venir per aquí. Doncs en els jardins, no, com deia, de l'escola de música de Can Fargues, una actuació doncs molt important també pel barri. I en qüestions de millora d'accessibilitat, doncs aquí s'està treballant amb l'ascensor inclinat de la davallada de Gallecs, que ha patit doncs alguns endarreriments degut a la pròpia urbanització de l'espai, no? Problemes amb uns murs preexistents que ha fet que s'endarrerís una mica, però doncs està a l'obra doncs en plena marxa. De fet, no, doncs, com em comenta el gerent, doncs, aquest mateix divendres l'ascensor començarà a donar servei, i és una qüestió doncs molt necessària pel barri. Quedaran pendents temes d'accessibilitat en un barri com la Font d'en Fargues, doncs, amb tants pendents, doncs seran necessàries més actuacions a futur, però amb l'ascensor inclinat, doncs esperem, no, doncs un dels punts de centralitat del barri, no, que necessitava d'una bona connexió, doncs quedarà ben garantit. Ens hagués agradat poder-lo obrir abans. Bueno, com deia, no? Doncs, hi han hagut diferents accions a l'espai públic, no? I també doncs, en el cas de la mobilitat, doncs, també els canvis vinculats a la nova xarxa de bus, no? Que estem doncs en acostumant-nos, no, als nous autobusos i a la nova configuració de la xarxa, i també, no, doncs està aportant doncs molts nous viatgers del transport públic, cosa que és molt positiva. Sobre qüestions d'ocupació i d'activitat econòmica, doncs també doncs passa una mica com els temes de serveis socials, que no són d'aquests temes que es puguin veure, no, en un mapa o en una actuació, perquè
es treballa per projectes, no? I els projectes doncs, poden caure en qualsevol lloc, no? Però sí que s'ha fet doncs, un pla de desenvolupament econòmic al districte amb un pressupost de 1,3 milions d'euros anuals que està donant suport, no? A les activitats econòmiques de diferents projectes d'emprenedoria al districte, no? I entre els quals doncs, també hi han persones, no? Hi han persones del barri. S'està treballant, no? Doncs, en el desenvolupament de l'economia de proximitat, amb el projecte li diem Impulsem el que fas, o sigui, són subvencions i diferents ajudes a projectes econòmics, no? O projectes d'ocupació ja existents, no necessàriament nous, no? I que doncs estan treballant a diferents punts del districte. No? Tothom qui ha volgut, no? Doncs ha presentat les sol·licituds en aquest cas. També s'està fent, diguem, no és només un suport a l'emprenedoria o a la generació de nova ocupació, sinó que també s'està fent un increment de l'atenció al veïnat en situació d'atur. No? Amb la contractació de persones veïnes en situació d'atur mitjançant projectes integrals i també amb l'impuls, no? de la xarxa de foment de l'ocupació, on s'està treballant amb diferents agents del territori, no? Que ja estaven treballant en el tema de l'ocupació. També pel que respecta a l'administració, a l'acció de la pròpia administració en l'àrea de l'ocupació es poden fer moltes coses. De fet, l'Ajuntament és una màquina de contractar enorme, no? Doncs durant tot el mandat estem contractant coses, diferents obres, serveis de tot tipus, i per tant la implementació de la contractació pública responsable, no? i de l'economia del bé comú al districte doncs, està tenint una gran importància. S'han impulsat doncs, noves clàusules socials i mediambientals als contractes i també de difusió de bones pràctiques entre equipaments, empreses i entitats. I també una qüestió important, no? que és el foment de l'economia social i solidària, no només, no? Doncs, dèiem, d'impulsar projectes d'emprenedoria per se, sinó sobretot impulsar projectes d'ocupació, no? Doncs de caire cooperatiu i d'economia social. Sobre temes de cultura i memòria històrica, s'ha treballat en el marc de la taula per la memòria històrica del districte que s'ha fet doncs, durant aquest mandat, i hi han hagut, no, doncs, diferents qüestions com per exemple la retirada de plaques franquistes dels carrers, no, que ja no en trobareu en tot el districte, no, i en tot el barri que encara en quedaven. Sobre participació, hi han hagut diferents qüestions, potser la que més important de cara al districte és el recolzament de la gestió cívica. De fet, hi ha hagut un increment doncs, superior al 100% de la dotació econòmica dels tres equipaments que tenim de gestió cívica al districte. Un d'ells és aquest equipament on estem, el casal de la Font d'en Fargues, no? I hi ha hagut un recolzament doncs, molt explícit amb el pressupost per part de les activitats que es duen a terme doncs, aquí en el casal. I bueno, també altres qüestions. Sobre els temes, diguem, que sí que es poden veure, no, en un mapa. Ja hem dit algun, no? O sigui, aquí tenim la situació de Font d'en Fargues. Si fem un zoom, veiem els doncs aquests diferents puntets que es poden localitzar en el mapa, els que són així de color més blau fosc són actuacions en l'enllumenat, els punts verds són actuacions de petit format en el paviment, voreres, calçada, mobiliari urbà, no? de petita actuació, i els punts grocs
són punts de, diguem, serien de la mateixa naturalesa, però que estan en estudi i en projecte, no? Doncs per fer petites millores al carrer. Aquestes normalment es fan molt a demanda dels veïns, no? O moltes vegades ens informen que hi ha algun espai deteriorat o algun lloc amb rajoles trencades o llocs on és necessari substituir un banc, papereres, etc. Bueno, tota aquesta tasca de petit format, no? que també és feina. I també tenim, no? Actuacions una mica més importants. Aquí al barri, la urbanització del passatge Arc de Sant Martí, no? que de fet l'actuació proposa consolidar la urbanització del passatge Arc de Sant Martí, que era un espai que s'utilitzava, no? de manera quotidiana com a espai, diguem, com a espai públic, però no ho era. Era un espai privat, no? que tot i que estava obert, com dèiem, privat, i ha calgut expropiar-lo, treballar un projecte per fer la seva urbanització i diguem que quedi perfectament arranjat. I fins que no ha estat totalment de titularitat pública, per tant, fins que no s'ha portat a terme totalment l'expropiació, no s'ha pogut començar amb el que és la urbanització. M'indica, no, el gerent que començaria el mes de maig el procés d'urbanització, però ja tenim un projecte. Sobre l'urbanització de la plaça de Font d'en Fargues, tenim un punt independent, ho comentem després perquè és una cosa que on cal entretenir-s'hi suficientment. L'ascensor inclinat de la davallada de Gallecs, que ja ho hem comentat, l'arranjament i millora dels jardins de la masia de Can Fargues, que estem parlant de prop de 1,2 milions d'euros. En el cas de l'ascensor, 1,1, no? Són actuacions molt importants de cara al barri. I també, no, la rehabilitació de la masia de Can Fargues, com hem comentat, no? Un mandat prou complet. Ens hagués agradat arribar més lluny encara, i queda feina pendent per fer al barri, no? Però, bueno, esperem que aquestes actuacions efectuades donin un bon servei al veïnat i a la comunitat, no? com és d'esperar. Si de cas ara, no ho he dit abans, però m'acompanyen el gerent, l'Eduard Vicente, el conseller tècnic, que és el Pau González, i el conseller del barri, el Fernando Marín, no? Entre tots anirem explicant els diferents punts que tenim de l'ordre del dia, i l'Eduard ens explicarà petites actuacions que tenim ara mateix obertes aquí a Font d'en Fargues. Bona tarda. Per completar l'informe que ha fet la regidora i seguint temes que havien treballat a l'anterior Consell de Barri, informar a nivell d'espai públic, les brigades municipals que tenim, que recurrentment van fent arreglos a voreres, a paviments, de qüestions que puguin sortir en aquest barri, en els últims 4-5 mesos hem fet com unes 50 ordres de treball a efectes d'intervenir, com us deia, completar, per exemple, bancs al carrer Penyal, neteixes especials a un solar de Maurici Vilomara, fer reposició de voreres i paviments, per exemple, dins del barri a Can Pujolet o al carrer Pedrell, o una petició que ens havíeu demanat als veïns a l'octubre, crec que era el 52, el número, que hem fet també un restabliment de la vorera i un, diguem-ne, preservar perquè no estacionin els cotxes. I aquestes activitats les anem fent a petició del veïnat i les continuem treballant. També comentar a nivell d'espai públic, ha sortit a l'informe de la regidora, els jardins de Can Fargues estan en marxa i funcionen bé. Sí que hem tingut un parell d'incidències a nivell de la font, que encara no funciona perquè
estem estudiant amb la gent de Clavegueram tot un tema de filtració d'aigües d'un dipòsit que té sota i això s'està intentant resoldre per poder-la restablir. I vam tenir un petit incident de vandalisme amb l'estàtua, diguem-ne, que li van, la van trencar, la tornarem a refer i la tornarem a col·locar a l'escultura, diguem-ne, la tornarem a col·locar al seu lloc i mirarem a veure si la gent ja la respecta. També comentar, ha sortit a l'informe de la regidora la masia de Can Fargues a l'equipament de l'Escola Municipal de Música i volia comentar que ha coincidit aquest matí que amb els serveis d'educació hem fet comissió de seguiment i realment és el tercer curs que ja està en marxa i estem molt contents de com s'està consolidant aquest servei dins el barri i inclús una mica més enllà dels seus entorns. Estan consolidant tenir uns 500 alumnes a nivell d'edat entre els 4 i 18 anys, però sobretot tota la tasca que estan fent, que era una qüestió que des del districte havíem demanat sempre, d'implicació amb el territori. Ho dic perquè s'estan potenciant visites amb casals de gent gran per veure tot el recinte patrimonial i a més estan intervenint fent concerts a diferents mercats, vincles amb el propi casal de Font d'en Fargues, tenim un equipament aquí a Rambla del Carmel que és per joves Boca Nord i també aquí s'estan fent sinergies, s'ha consolidat uns concerts que fan cada primer dimarts de mes oberts a tot el barri on us convido a anar si no és que ja l'heu escoltat, però bueno, això està en marxa i està funcionant prou bé el que és l'escola de música. També un tema que va sorgir a l'anterior Consell de Barri, que era una finca ocupada al carrer Santa Otília número 20, amb una ocupació complicada perquè hi havia ocupants que inclús traficaven amb droga, etc. Això ho vam estar treballant amb el propi propietari a nivell de jutjats i amb els Mossos d'Esquadra i finalment el passat mes de febrer es va poder fer la desocupació de la finca i ens vam coordinar amb la propietat que han entrat ja a la finca i han fet les actuacions que toquen per evitar que es torni a ocupar i poder desenvolupar una futura construcció i l'arreglo de la mateixa finca. I pràcticament d'aquest apartat d'informació i seguiments d'actuacions, això seria el més rellevant. Sí, si voleu farem un canvi a l'ordre del dia, que estava al punt número 5, el passaríem ara, que és el de la policia de barri, la posta en marxa d'aquest projecte. No sé, perquè no l'estem tocant. Ho estan mirant. Mentre ho estan mirant, presento a Sergi Amposta, que és el nostre intendent de la Guàrdia Urbana, i que ell introdueixi i així presentem a la gent. Espera, agafa, jo crec que és el... Està apagat per això, l'han d'encendre quan baixi el Bernat. Hola? Sí, ja està. Doncs moltes gràcies, regidora, gerent, per l'oportunitat que ens donen de presentar-nos. Jo sóc l'intendent del districte, Sergi Amposta. M'acompanya l'Òscar Ros, que és el nou policia de barri del barri de Font d'en Fargues. És un projecte que van començar el mes de febrer, és un projecte que ha desplegat tota la Guàrdia Urbana a tota la ciutat i té com a objectiu conèixer molt més les problemàtiques del barri. Treballarà aspectes de convivència, d'espai públic, exclusivament al barri de Font d'en Fargues. L'Òscar ja porta un mes treballant, ja ha fet cosetes, ja ha fet treball d'ocupació de voreres, algunes propostes per evitar que les motos envaeixin les voreres del barri, són voreres molt estretes, hem fet alguna proposta, estem començant, és un projecte a llarg termini, a poc a poc anirem coneixent les entitats, ell, bàsicament, és un equip de 10 persones, cada barri tindrà un referent, cada barri del districte té un referent, i poden actuar de manera conjunta, o sigui, això ens dona molta força. Ells no actuen sols, ja he dit, són un equip de 10 persones, tenim la col·laboració evidentment del districte i d'altres departaments de l'Ajuntament. La proximitat no és només de la policia, sinó de tot l'Ajuntament, és una tasca de proximitat municipal. Pots passar a la següent pantalla? Bueno, perquè vegin una mica la distribució per barris i els noms. Cada barri, com dic, cada barri tindrà un agent referent.
la següent, sí. Espera, espera, que anem a marcar el nostre. El nostre, vale. L'Òscar. Vale, l'equip, bueno, és l'equip de presentació de quan van acabar un curs, ells van estar fent un curs l'any passat de temes de gestió de conflictes, convivència, relacions, i ara desplegaran tot el coneixement que han rebut. Poden contactar amb nosaltres amb un correu electrònic que és molt fàcil, és policiadebarri.horta@bcn.cat. Amb aquest correu electrònic poden adreçar-se a l'equip de policia de barri i ells de manera personalitzada poden contactar, entrevistar-se, treballar, fer propostes, traspassar els temes. És una mica una nova manera que d'organitzar-nos bueno, per afrontar i poder millorar tots els aspectes que en són propis, com he dit, doncs espai públic, convivència, trànsit, evidentment. Torna a dir el correu. Sí, és policiadebarri.horta@bcn.cat. No, quasi no es veu, no? Però és aquest, és molt fàcil. La veritat és policiadebarri.horta@bcn.cat. Doncs jo, res més, moltes gràcies. Gràcies, regidora. Molt bé, gràcies. Te deixo aquí, si algú vol. Un aplaus, un aplaus, un aplaus. Ja no sé si aplaudim. Una coseta només. Ells estan a tots els consells de barri. És que ells ja, de manera anònima, però sí que ja participaven a tots els consells de barri i anoten les problemàtiques i després les treballen. Ells es queden. Bueno, ha vingut amb el Robert, l'altra gent que ens acompanya és el policia de barri d'Horta. En aquest cas avui van de parella i treballen els dos barris. Gràcies. Gràcies. Merci, Sergi. Doncs si hi ha alguna qüestió tan referent doncs al que he explicat jo com el gerent. Sí, gràcies, Sergi. Sí, pots marxar, cap problema. Gràcies. Doncs o amb la policia de barri, doncs si algú té alguna paraula, pregunta breu, si no seguim amb el tema, vale. Hem de passar el micro cap allà. Aixeca la mà, que et vegin. El micro lo passa. Sí. Bona tarda. Referent a això de arreglar els carrers i tal, el carrer Montserrat de Casanovas... No, però, bueno, ara el que dèiem és si hi ha alguna pregunta específica sobre el tema de la policia de barri, aprofitant que els tenim aquí, si hi ha alguna pregunta específica sobre el que ha explicat l'intendent... Sí, no, és el que ha dit l'intendent respecte als petits arreglos aquests que haveu fet. Al carrer Montserrat de Casanovas s'han fet uns petits arreglos, però s'havien demanat de més puestos i encara han quedat forats. A veure, perquè si feu... Jo, per exemple, al maig del 2018 ja vaig trucar al telèfon del civisme a partir dels forats. Ho han fet ara fa una setmana o dues setmanes o així. I han fet la meitat dels que s'havien dit. I, bueno, i n'hi ha més que bueno, no apunta tots els que hi ha, perquè si no és que estaries tot el dia escrivint. Però clar, si dius quatre i te n'arreglen dos, doncs només això, que dieu que els sabeu arreglar però veu fer la meitat. I quasi amb un any de retard. Res més, de moment. Molt bé, gràcies i prenem nota. De fet, és possible que estiguin... Si heu vist, alguns punts del mapa estaven en verd com executats i n'hi havia punts grocs que estan localitzats però encara no executats. Per tant, doncs, potser algun dels punts que vostè comenta són d'aquests que estan en estudi. En tot cas, si no, doncs passem la informació. Doncs expliquem ara l'estat de la plaça de Font d'en Fargues, com està exactament ara. Bé, a la plaça Font d'en Fargues hem estat treballant durant tot el mandat i continuem treballant, diguem-ne, amb dos línies diferents de feina per poder algun dia urbanitzar i poder fer el projecte de la plaça.
el primer que es veu amb aquest croquis que presentem és l'expropiació, és adquirir els solars de la plaça Font d'en Fargues, que van començar el mandat siguem privats i que hem de fer municipals, hem de fer públics per poder després fer l'obra. Si no són tots públics, no podem entrar a fer l'obra. En algun consell de barri, o això ho havíem comentat, però sí poder donar una mica en quina situació estem i quina és la darrera informació. Perquè ens situem aquí on marco amb la fletxa, està el passeig Font d'en Fargues, si vinguéssim des de dalt seria passeig Maragall, anem pujant, i aleshores ens trobem tres peces. La número dos ja històricament s'havia adquirit a la propietat i ja és municipal, amb aquesta no entrarem, però sí teníem pendents adquirir aquesta que marquem amb el número 1, no sé si ho veieu prou bé des de la pantalla, però aquesta que estic marcant que és una propietat, i aquesta que diu número 3, que és una altra propietat diferent. Són dos propietaris diferents. En el que es refereix a la número 3, que és aquesta d'aquí, aquesta ja ha estat adquirida l'any passat per l'Ajuntament, però amb un escreix important del que havíem previst, del que costava. En un inici, els càlculs que vam fer tant d'una peça com de l'altra eren similars, al voltant de 320.000 euros cada una, que és el que pensàvem que ens costaria, i en el moment en què hem fet tota la tramitació i que ha d'anar un jurat, que es diu jurat d'expropiacions, que és el que marca definitivament el que costa, aquesta d'aquí, aquesta que ja és municipal, sí que el jurat va elevar aquesta expropiació i la va pujar fins a 825.000 euros, és a dir, mig milió d'euros més, que això doncs, no hem pogut diguem-ne, fer una altra cosa que pagar-los com a ajuntament, i això ja es va fer a mitjans de l'any passat i ja està adquirit, és a dir, aquesta part ja és plenament municipal, però amb un escreix de més inversió que hem tingut que posar. En referència a la número 1, que és aquesta que encara ens queda, perquè aquesta encara no és municipal, encara s'està fent el tràmit de l'expropiació, està passant el mateix amb un increment encara més important. També vam començar, com l'altre, amb 320.000 euros, i en aquests moments, a finals d'any, ens van demanar des del jurat que es fes una consigna de fer un dipòsit dins el procés, per no entrar en masses detalls, de 1.300.000 euros. És a dir, aquesta ha pujat un milió més del que es pensava, i això s'ha consignat, es va fer al desembre del 2018, de l'any passat, i tenim aquest pas fet. El que passa és que el propietari ha demanat revisió i el jurat en aquests moments està valorant si encara incrementés encara més el valor, inclús a una possibilitat de 2 milions d'euros, és a dir, del 1.300.000 que hem fet, pujar-lo 700.000 més. Això és un tema judicial, on l'Ajuntament també recorriria, i, perquè clar, també són diners públics i hem de, diguem-ne, lluitar que tampoc pugi excessivament el valor de tot plegat. I en aquests moments estem, diguem-ne, encara revisant i acabant de tancar quin pot ser el valor de tot això. Bueno, ho dic perquè igualment són procediments que són lents i s'han anat treballant durant aquests tres últims anys, durant tot aquest mandat, al màxim d'àgils possible, però no hem pogut arribar, diguem-ne, a tancar tota l'operació en si. Sí significa que d'una banda ja ha costat 500.000 euros més del que pensàvem, 800.000, i aquest altre que ara està en discussió podria costar en total 2 milions d'euros. Per ara ja hem consignat 1,3. No? Ho dic perquè en un escenari dolent l'adquisició de la plaça en si, d'aquests dos solars que ens faltaven, podrien arribar a pujar 2,8 milions d'euros, que són molts diners, però ho dic perquè també ha de fer consciència del que suposa. A més, el milió que han comentat el conseller tècnic es va pagar el mandat passat de la peça aquesta que ja és municipal, la número 2, no? Que és on està tot el tema de la font, el quiosc, etc. Això continua en marxa, tenim aquests diners previstos i s'està tramitant en aquest sentit. En paral·lel, mentre s'està fent aquesta gestió per adquirir
aquests solars i poder fer l'obra en paral·lel durant el mandat, i ho hem anat compartint amb l'associació de veïns i amb altres entitats, s'està acabant de tancar el projecte. El projecte pràcticament ja està fet, que és el que aquí us ensenyem. Això és l'accés des del passeig Font d'en Fargues, senzill en quant al concepte, perquè és un accés amb una zona d'estada, amb jocs infantils, aquí on marco amb la fletxa, recuperar tot l'espai verd que tenim aquí dalt, amb un espai també amb tauletes, diguem-ne, per fer àmbit d'estada, i també s'inclouen els projectes per rehabilitar, diguem-ne, el que és el quiosc bar històric, la font en si, i també l'altre punt, com es deia, la mina, el que era la mina. Tot això, jo crec que entre juliol i setembre, a nivell administratiu, el projecte estarà ja tancat, preparat, diguem-ne, per poder contractar l'obra. Aquesta és una obra que costaria en conjunt a prop d'1,5 milions d'euros, o sigui, està costant més adquirir els solars que després fer l'obra d'arreglar tota la plaça, però són les magnituds que tenim. La nostra idea és que amb els mesos que tenim propers, potser a veure si abans de l'estiu o cap a l'estiu, tancar l'adquisició del solar que ens falta i tindríem ja el projecte preparat per plantejar-se a l'inici del proper mandat el tirar endavant, diguem-ne, la resolució i la intervenció, les obres per rescatar tot aquest espai. I aquest és una mica en síntesi, no sé si m'he explicat bé o s'ha pogut entendre, com tenim el punt de rescatar i poder habilitar la plaça. Hi havia una, sí, efectivament, hi havia una de les intervencions. Sí, perquè en aquest punt obriríem un torn i sí que hi ha una pregunta de les que heu entrat per escrit fetes, però si hi ha alguna més sobre la plaça de Font d'en Fargues, si ha quedat algun dubte del que explicava el gerent, doncs ho fem també. En primer lloc, doncs, que prengui la paraula l'AMPA de Font d'en Fargues. Aixequeu el braç, si us plau, els que, vale, molt bé. I us porten el micro. I també hi ha un senyor que ha aixecat el braç, el seu nom, si us plau. Josep Lluís, molt bé. Doncs, després de l'AMPA va vostè. El micro? Sí, però allà dalt de tot, aixeco la mà, la gent de l'AMPA, allà. Hola, hablo en castellano si no os molesta. ¿Vale? Como usted quiera. Bueno, queríamos simplemente sugerir unos temas porque se han hablado en la escuela entre los padres y madres de alumnos. ¿Y entre cuáles había? ¿El acceso del parque del Guinardó? Sí, no, hay varios temas que he visto que pone en la hoja. Lo que pasa es que este punto es específico sobre la plaza, vale, de Font d'en Fargues. Voy directo, el resto de puntos, luego hay un turno de palabra abierto, que hay más gente que ha pedido palabra, okay. pero esta específica de Font d'en Fargues la pasamos Vale, adelante. Pues os explico. La Font d'en Fargues es como el único punto verde donde los niños pueden ir a jugar al salir de la escuela y es como un punto intermedio entre los de abajo y los de arriba, digamos. Sí. Y ahora está en un estado deplorable. Nosotros hago parte de los que van ahí a dejar sus niños a jugar y está llena de caca, está llena de vidrio, está llena de material de construcción. Yo pienso que antes de las obras, que estamos esperando obras desde no sé cuántos años, se podría hacer una actuación, no sé, simple, o sea, una actuación pequeña de limpieza, de simplemente arreglarlo, porque a nosotros nos gusta salvaje como está, pero no nos gusta que haya tanta mierda y tanta cosa en medio, que los niños están ahí, nos traen papel higiénico, y hay otro tema, que es que la pendiente que baja a Font Fargues es muy resbalosa, o sea, hay una mamá que se le cayó el carrito, el bebé se cayó. Hay historias así un poco cada día, yo la paso por ahí cada día, hay un papá que lo vi resbalar con la niña en los hombros, hay la mía resbala, pero bueno, no se ha hecho daño. Es como un tema tonto también, que es fácil de arreglar, hay como gravilla que han puesto y esto es un rompecabezas, es como…
Está fatal. Y son los temas más o menos que hemos hablado. Vale. Lo del bising yo creo que vendrá después, ¿no? Vale, perfecto. Muchas gracias. Josep Lluís. Hola, bona tarda. El meu nom és Josep Lluís, soc veí del barri i una mica m'ha trepitjat una mica el que volia dir jo, però bueno, en principi vull dir que hi ha coses que jo sempre he pensat i continuo pensant que tots sabem on estan els punts negres del barri. Inclús podríem dir qui són els negres els que actuen d'una forma tenebrosa dins de lo que és l'actuació dels veïns, no? I el que no puc entendre és que entremig de lo que s'ha de fer, que realment és algo molt esperat pel barri, que es faci una actuació a la Font d'en Fargues ja recuperant lo que és la qüestió històrica d'aquesta font, però entremig haver deixat que això caigui de la forma que ha caigut. Avui és un lloc de botellón i la zona és un punt negre, tot el que és al voltant de l'escola de baix i el que és la Font d'en Fargues és un punt negre de porqueria, de brutícia i d'alt risc per la pobra gent que deixa els cotxes allà al costat. Ara, la setmana passada o fa uns 10 dies van haver 10 cotxes desvalijats. Aleshores, jo crec que a l'Ajuntament hauria de fer una actuació immediata, la Guàrdia Urbana, per fer una pressió, perquè la presència de la Guàrdia Urbana fa una pressió evident perquè aquestes coses no passin. I entremig, ja que no s'ha fet durant tot aquest temps una neteja, o obligar el propietari, que jo no entenc com no s'ha obligat el propietari, a tenir una decència de lo que és el solar. Jo, a mi m'ho han fet, amb una urbanització vaig tenir que adassentar el solar. Per tant, no entenc com un propietari pot tenir un solar amb les condicions que s'han tingut aquests solars aquí. I l'Ajuntament té força per fer-ho. Per tant, la situació avui d'aquest lloc, de la Font d'en Fargues, de la font i dels voltants, és deplorable. És deplorable. Per tant, jo els demano a vostès, com a responsables, que entremig hi ha una actuació a curt plaç, però hi ha una actuació que es demana que sigui imminent, que és la neteja i la depuració de la zona. Perquè aquí van nens, van mares, van gent a passejar, entre ells jo, i és una vergonya. Per tant, penso que això no és una sensació que tinc jo. No sé si aquí hi ha més gent que la té, aquesta sensació. Gràcies. Doncs sí, totalment d'acord. De fet, per això doncs, ens plantejàvem a l'inici del mandat, no? Doncs, una actuació prioritària en aquest espai. No transitòria, sinó de transformació total, no? Sinó com és aquesta urbanització. Pel fet de que la plaça no era nostra, no? I que hi han hagut problemes amb la propietat i de fet, no? Doncs com explicava el gerent, encara estem expropiant, doncs no hem pogut fer aquest projecte durant aquest mandat, no? que era un projecte de fet previst i pressupostat, no? Doncs que hagués finalitzat ja. El que sí que hem fet, no? de forma subsidiària també són doncs, actuacions a les escales, no? Que porten des de la plaça, no? De Font d'en Fargues fins a la part de dalt, perquè quedin, no, doncs una mica més arranjades. Sí que es fan actuacions de neteja, el que passa que no es poden fer, igual que no es pot urbanitzar tota la plaça perquè no és nostra, no es pot fer neteja, diguem, des de lo públic en tota la plaça perquè de la mateixa manera no és nostra. Sí que s'ha urgit, no, doncs als privats a actuar, però aquestes actuacions són molt més lentes que si les efectua la pròpia administració, perquè habitualment, no, doncs són privats que tenen l'espai desatès i que sí que s'ocupen de reclamar el valor, no, en un moment d'expropiació, però no s'ocupen de mantenir la seva propietat en l'estat
que l'han de fer, no? i que l'han de mantenir. En tot cas, sí que s'han fet, sí que s'han fet actuacions, però en un espai obert, molt utilitzat, etc. Si no es fa una actuació de continu com en un espai, com en un espai públic, doncs contínuament, no? Doncs, es torna a embrutar, etc. I en no ser un espai públic, doncs no es pot actuar, diguem, doncs amb la brigada de neteja de forma recurrent, no? Hem d'anar fent neteges puntuals, urgint el propietari que ho faci, etc. No? Ho continuarem fent, i això doncs continuarà fins que estigui la plaça feta. Apuntem també al fet de aquests delictes que comentava dels cotxes robats, no? Doncs, a part d'apuntar-ho nosaltres, Guàrdia Urbana doncs sempre apunta aquestes coses de primera mà. Ho deia abans, ells sempre venen als consells de barri, normalment no venen uniformats, per tant no sabeu què hi són, no? Però Guàrdia Urbana doncs sempre està present en tots els consells de barri, precisament per sentir de primera mà, no? Doncs quins són els problemes relacionats amb diferents temes de delicte, seguretat, convivència, no? Dels que puguin entrar en l'àmbit de la seva competència. Però bueno, igualment doncs nosaltres hi prenem nota, i el que esperem realment és que l'expropiació, doncs el jurat d'expropiació decideixi el més ràpidament possible quin és el preu final d'aquest solar. Com a administració, doncs, com explicava el gerent, tenim els diners preparats per fer aquesta compra, tan aviat com ho indiquin els jutges, doncs nosaltres passarem a comprar, i el que sí que quedarà doncs pel mandat vinent és l'actuació d'urbanització definitiva de la plaça, que realment s'ho mereix, no només per com a espai històric, no? I de referència al barri de Font d'en Fargues, sinó com també com a espai que ho necessita, no? I de fet en aquest consell de barri ho hem parlat moltes vegades. Mentrestant, doncs haurem de fer actuacions puntuals que esperem, no? Doncs que puguin resoldre les coses el més aviat possible. Anem al següent, i una cosa que també és, crec que és important, però bueno, ja de cara al proper mandat, no, amb el projecte d'urbanització, doncs sí que hi haurà un diàleg també molt més fluid amb els espais educatius de l'entorn, perquè precisament com que sabem que és un espai molt utilitzat, que té molt d'ús per les escoles de l'entorn, la urbanització final serà objecte de, bueno, d'un diàleg i una participació específica amb tots vosaltres. Abans de seguir, jo us demanaria un favor, perquè ja ha passat diverses vegades, podeu silenciar o apagar els mòbils o deixar-los al passadís o alguna cosa, perquè han anat sonant uns quants, jo crec que això va tallant la reunió, és desagradable per la resta, intenteu, com si estiguéssim, com estem en el teatre, diguem, no posem el vídeo inicial de recordatori, però si us plau apagueu-los o silencieu-los ara. Molt bé. Que no en soni ni un més, eh? Som-hi, doncs passem al següent punt. Sí, molt breument, aquest punt de l'àrea verda / aparcament. Vam començar el mandat a Font d'en Fargues amb una petició tant veïnal i de la pròpia associació de veïns per fer un aparcament al barri, per mancança o necessitat de places d'aparcament. Recordo que vam estar parlant d'un espai, crec que era Pintor Pradilla, tocant, diguem-ne, part del Guinardó. Això ho vam començar a mirar, però també va ser un consell de barri que se'ns va traslladar potser no fer l'aparcament i sí treballar per poder implantar l'àrea verda al barri. Davant aquesta petició nosaltres vam canalitzar que es fes un estudi sobre la necessitat o no d'aquesta àrea verda, tant a mobilitat com a BCM. BCM és l'empresa municipal que té els aparcaments a la ciutat i que és la que gestiona les àrees verdes, les diferents àrees d'aparcament en superfície al carrer. Aleshores, ens han informat que estan a punt d'acabar i concloure aquest informe, s'està acabant de revisar, perquè també hi ha una petició similar a l'altra banda del passeig Maragall, a Vilapiscina, diguem-ne, zona de Nou Barris, i volien acabar de veure això com podia afectar una amb l'altra. La qüestió, l'únic missatge que podem transmetre és que
jo crec que de cara a l'abril ho faríem una convocatòria, ho faríem a través de l'associació de veïns, perquè amb els referents tècnics d'aquest tema pues, us vindríem a veure i exposaríem els resultats d'aquests informes i veure com ho podem seguir treballant. El que lamento és no tenir aquí el resultat final i poder-lo comentar perquè encara no està a punt, però ho faríem de cara al mes que ve. Sí, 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 llavors aixequeu la mà els que vulgueu intervenir sobre aquest punt, digueu el nom. Sí, sona, no? Sona. Sí. Jo em dic Antonio Núñez. Antonio, i vostè? Josep, vale. Va, jo precisament he vingut per aquest tema de l'àrea verda, no? Perquè jo com a veí d'aquí, doncs, jo que cada dia aparco al carrer, doncs, sento en primera mà, en primera persona, lo difícil que és cada vegada aparcar. I jo m'he fixat, que jo he viscut aquí en el barri tota la vida, gairebé, que en aquests darrers 12-13 anys hi ha hagut una reducció significativa de places de pàrquing en superfície. Ara parleu de zona verda. Cada vegada aparcar en superfície és difícil i en alguns barris impossible. I aquí jo em recordo, quan vaig vindre aquí de nen, hi havia llocs per aparcar infinits. O sigui, era una joia aparcar en aquest barri. Cada vegada s'ha posat més difícil. Ja arriba a ser impossible. Jo ara no entraré en la política que potser té els diferents alcaldes que hi ha hagut a Barcelona doncs de reduir els aparcaments de superfície. Però la pregunta és, si l'única solució és que feu aparcaments soterrats, o sigui, aparcaments de pagament, la gent que no podem pagar aparcament, què fem amb els cotxes? Josep? Bona tarda. A veure, jo una mica per aclarir una actuació que van fer els veïns d'Alt de Pedrell 6 i 8, es van personar, diguéssim, a l'Ajuntament i van registrar una instància fent una sèrie de peticions a la instància perquè algú ens expliqués com estava el projecte del que llavors es volia fer un pàrquing que no sabien si aquest pàrquing doncs, agafava un tros de muntanya, en fi, que ens aclarissin alguna cosa. Llavors vam fer una instància i tenim una contestació a aquesta instància. Una contestació que està signada amb una signatura il·legible, però que a la capçalera de l'escrit és Districte d'Horta Guinardó, Eduard Vicens i Gómez Gerent, que és la persona, diguéssim, doncs, que, esclar, veient la signatura, doncs, haig d'anar a la part de dalt perquè no veig que, diguéssim, tal. Llavors, una mica, es deia, és un escrit que no té part dispositiva, és un escrit, crec jo, purament informatiu, no hi ha peus de recursos ni hi ha cap cosa d'aquestes, i que diu el següent, posteriorment, la mateixa associació de veïns, així com altres veïns del barri, es van comunicar que havien repensat la proposta i preferim no realitzar l'aparcament i poder implantar una àrea verda de reserva d'aparcaments amb preferència pels veïns. No sé, podeu ampliar una mica el contingut d'aquest escrit, explicant-se una mica, diguéssim, de lo que va i tal? És això. Ho comentes tu? Sí, sí, no, ho faig jo per al·lusions perquè jo sóc el senyor... O esperem. Sí. Jo sóc el senyor que signa raro. Calla, que se sent aquí. Sí. No. Que l'agafi. Que se grava. Hola, buenas tardes. Yo me llamo Paco Sánchez, vivo en la calle Federico Rado. Solo he venido por el problema de aparcamiento verde. Porque Federico Raola, desde Fuente Fargas a las otras calles de arriba, es imposible aparcar, o sea, es muy imposible. Y pienso a veces que si la gente fuéramos todos mejores y aparcáramos bien y pensáramos en los demás, también cabríamos más coches. Pero yo lo importante es saber si se puede hacer zona verde en ese sitio, en Federico Raola. Y muchas gracias. A usted.
a veure, l'escrit que vaig signar jo, que li vaig enviar a vostè, recull el que he explicat fa un moment. Vam començar la legislatura, el mandat, amb una petició veïnal per fer un aparcament soterrat. Vull dir, una obra on fas un forat i fas un aparcament soterrat, i és veritat que es va suggerir com a ubicació aquesta que deia, diguem, al límit del Parc del Guinardó. Vam començar a estudiar aquesta possibilitat, però recordo, ara no recordo ja en quin any va ser, jo crec que potser va ser el 16 o el 17, que va haver-hi un canvi de gir, que recordo que es va verbalitzar un Consell de Barri, però després parlant amb l'associació de veïns ens van dir no, oblideu, aparqueu, millor dit, l'opció de fer l'aparcament, diguem-ne, de fer l'obra, i estudiem la possibilitat de fer l'àrea verda. És el que pretenc informar amb un escrit, que és una contesta informativa que fem com fem habitualment quan ens demaneu informació. Aquest és el tema. El que explicàvem avui aquí és que aquest estudi per implantar l'àrea verda al barri s'està acabant de fer, l'estan fent els responsables municipals que s'encarreguen d'això, i ens han dit que en breu el tindran acabat, i jo el que proposava per continuar treballant és via associació de veïns, durant la primera quinzena d'abril segurament, doncs ja fer una trobada de treball on compartir els resultats d'aquests estudis i veure com podem seguir treballant amb aquesta línia de la implantació o la possible implantació de l'àrea verda. No sé si m'explico. És el que pretenia jo contestar, i de pas una mica comentar el que ha anat sortint amb altres intervencions. Un segon, segon. Agafi el micro, recordeu que gravem en vídeo tot el Consell, aleshores perquè quedi per la posteritat el vídeo i l'acte, és important que espereu el micròfon perquè si no, no se sent. Sí, llavors, de l'explicació que m'acabeu de fer i de l'escrit que tinc a la mà, puc deduir que l'aparcament, diguéssim, amb aquesta idea primària del Parc del Guinardó està totalment desterrat? Sí, avui sí. Avui sí? Sí, sí. Vale. I què és per vosaltres una àrea verda? I per mi, expliqueu-me una mica amb la qüestió d'aparcaments, què implica? Pintades en verd o com, pintades en verd o com va això? Sí, clar, és el sistema de regulació que tenim d'estacionament al carrer, sí? Que són les que coneixeu pintades de color verd, vale, que estan fetes amb preferència per l'estacionament veïnal, amb uns horaris establerts, amb un pagament d'un preu molt específic pel veïnat i un altre més elevat per si fora aquests horaris ho poden fer altres veïns, però com a concepte el règim que estem treballant és aquest. Les tenim implantades a altres barris del propi districte. Molt bé, és només era això. Bueno, de fet, com a context, no? I més de cara a la primera intervenció, doncs és obvi que tots els cotxes de Barcelona no caben al carrer, no? I en els últims 13 anys, no? Que comentava vostè, de fet hi ha hagut un augment doncs molt important de la motorització, i és impossible, encara que l'administració volgués, és impossible garantir espai públic al carrer per aparcar tothom. De fet, no? Doncs, l'espai públic, que és especialment valuós en una ciutat com la nostra, que és molt i molt densa, no? on necessitem aquest espai doncs, per voreres més amples, per jardí, per zones verdes, no? per tot tipus de qüestions, no? Per prioritat també del transport públic o del transport sostenible, no? I el que ens quedi, pues sí, que hi donem prioritat en el fet de l'aparcament veïnal, no? I per aquí doncs, la política d'extensió d'àrees verdes que hem estat portant durant aquest mandat, que és aparcament regulat de pagament, no? Amb un preu doncs, assequible pels veïns, i un preu doncs, més elevat i per tarifes horàries, no? pels que no són residents. Però aquesta és una mica la política, no? Zona blava a les zones comercials, àrea verda a les zones més residencials amb aparcament específic pels veïns. Sí. De tota manera, per complementar una mica, durant aquest mandat hem fet dues actuacions que poso d'exemple al barri de Font d'en Fargues.
Una que vam fer a principis de mandat va ser suprimir una vorera que no anava enlloc per habilitar places d'aparcament lliures al passatge Gabarnet de baixant des de Pedrell al túnel de la Rovira, la vorera de l'esquerra passat el pas de Vianants. Allà hi havia una vorera que no anava enlloc i que si la gent baixava arribava a la, al no-res. Allà es va fer una intervenció precisament per suprimir vorera, una vorera totalment inhàbil per posar-hi unes quantes places d'aparcament. Per tant, on s'ha pogut mirar de guanyar aquest espai, s'ha fet. I això es va fer a principis d'aquest mandat. El que també s'ha fet, i la idea és anar avançant cap aquí, és per exemple l'actuació que comentava l'Eduard al principi, de, en el marc d'un camí escolar a Doctor Bové en Penyal, que hi havia una vorera de 80-100 centímetres amb faroles i no sé què, allà s'han suprimit unes places d'aparcament per poder ampliar la vorera i facilitar el pas, perquè el que també és evident en un barri com Font d'en Fargues és que hi ha molts carrers amb voreres estretes i també hi havia una indisciplina històrica, segurament quan fa molts anys hi havia molt més lloc, també és que hi havia una tolerància a la indisciplina més alta de la que hi ha ara, en pro d'alliberar espai pels vianants i pels modes de transport més sostenibles. I per tant, negar una mica la major, perquè també hem fet actuacions de guanyar espai públic per poder aparcar, com la del passatge Gabarnet, que no sé si va ser el 2015 o el 2016, que vam habilitar, no sé, 8 o 10 places, les que hi hagin, allà. Molt bé. Hi havia doncs... més... Hi ha gent que s'ha animat. Fem un torn tancat, aixequeu les mans tots els que vulgueu parlar. Hi ha el noi que té el micro. Sí. Un segon, segon. Aixequeu la mà. I digueu els noms. Un, dos, són sis. Vale. Sí, mira, em dic Ferran Navalón, visc aquí al carrer Montserrat de Casanovas amb Maurici Vilomara. I bueno, primer, dues apreciacions. Jo me'n recordo que no fa massa anys es podia aparcar a lo que és aquesta cantonada on gira el 117, es podia aparcar amb bateria, ara ho heu ficat en sèrie, cosa absurda, no entenc per què, perquè heu tret molts llocs i no, allà no té cap mena de sentit perquè no gira cap autobús ni res, però bueno. I després tampoc entenc la política de parades d'autobús. O sigui, en el carrer Maurici Vilomara us heu carregat, o s'han carregat, un bon nombre de places d'aparcament quan han ficat dos parades d'autobús una darrere l'altra. Vull dir, a mi també m'agradaria tenir una parada d'autobús davant de casa. Vull dir, però no entenc, per exemple, el B23 puja i fins que arriba a dalt no hi ha una altra parada. Per què en aquest cas el 117 té dues parades una darrere l'altra? Pocs metres, 50 metres. No ho entenc. Ja. I després una altra, és una pregunta ja sobre l'àrea verda que voleu implementar, que esteu parlant d'un preu assequible, no ens dieu de quant. Vale? I una apreciació. Hi ha barris de Barcelona, esteu dient una tarifa pel veïnat, vale? I una tarifa pel qui no és veí. Bueno, hi ha barris de Barcelona que els que no són veïns no poden aparcar. A mi m'agradaria saber quins són els motius i per què en uns barris sí i en uns barris no. D'acord? Gràcies. Bona tarda, Joan Lloberes, visc aquí al carrer Pedrell. Respecte a la zona verda, àrea verda, jo fa uns anys no era partidari d'aquesta zona que es posés l'àrea verda, però arrel del que deia aquest veí, clar, no és el mateix els cotxes que hi havia fa 13 anys que els que n'hi ha ara. Jo al·lucino, i és una mica de sentit comú, famílies de 3 membres tenen 3 cotxes. O sigui, jo això ho trobo. Llavors, clar, evidentment els cotxes s'han d'aparcar. Hi ha moltes finques que tenen pàrquing, però clar, n'hi ha una plaça per veí. Si les famílies tenen 3 cotxes, on els col·loquen? Llavors, respecte a l'àrea verda, el problema, aquesta part de Font d'en Fargues, de Freir Rahola més o menys, o de Passeig Maragall cap a dalt, quin és? Que tot el Passeig Maragall, jo me'n recordo, fa molts anys es podia aparcar a banda i banda, i per sota el Passeig Maragall també. Ara és zona blava, càrrega és càrrega, no es pot aparcar en un costat. Tota la gent del Passeig Maragall, i això s'ha dit aquí en aquest Consell de Barri en diverses ocasions, tota la gent del Passeig Maragall cap a baix, Petrarca, Pitàgores, Cartellà, etc., venen a aparcar el cotxe aquí. Jo conec molta gent que viu de Passeig Maragall cap a baix i quan els veig aparcant davant de casa meva els pregunto la bronca.
perquè treuen lloc als veïns d'aquí. Llavors jo, àrea verda sí, però només residents. Perquè el problema, si es posa àrea verda, continuarà passant el mateix, perquè la gent vindrà a les 8, 3 quarts de 8 del vespre, esperarà el cotxe i a les 8 sortirà del cotxe. I els veïns residents de Pedrell, Montserrat de Casanovas, Font d'en Fargues, etc., vindran i no tindran lloc. O sigui, passarà el mateix. Tu tindràs l'enganxina, pagaràs un euro al mes, més o menys, que és el que val l'àrea verda, per, no? Però vindràs a l'hora que vinguis i no tindràs lloc. Per tant, àrea verda, jo crec, àrea verda sí, en un futur, no ve de 6 mesos o d'un any, àrea verda sí, però de Passeig Maragall cap a la plaça de la Font d'en Fargues, només residents, punt. I ja està, perquè si no tindrem el mateix problema que ara, però a sobre, pagant, a sobre, haurem de pagar poc i no podrem aparcar. Gràcies. A darrere, i després baixem, perquè si no has d'anar pujant i baixant. Yo sigo hablando desde la escuela. El problema nuestro es que no hay espacio para los coches y mucha gente viene de lejos, ¿no? Entonces vienen así puntualmente a la escuela y todas las plazas que están reservadas normalmente para carga y descarga, o sea, para dejar los nenes, están ocupadas por coches de gente que han aparcado a largo tiempo. Entonces no hay sitio para aparcar. Todo el mundo se aparca en las aceras, los que tenemos cochecitos no podemos pasar en las aceras. Es un follón en las horas puntas. Entonces yo creo que hay un proyecto aquí que desarrollar. Tenemos ideas, tenemos cosas y nos gustaría hablarlo con vosotros en algún momento y hacer propuestas o ver cómo podríamos arreglar el problema, porque hay días que es imposible. Y yo creo que está ligado con la zona verde y todo el, yo creo que todo esto está ligado. Jo crec que per dalt no quedaven. Ara aquí... Tu no l'havies demanat, sí, sí. Sí, però si no estava, no? Sí, sí. Ah, sí, hola. Perdó, que no t'havia vist. Sí, perdona. Disculpa perquè no havia demanat el torn abans. Jo només volia preguntar a aquest equip de govern, o a aquest grup concret del barri, què penseu sobre els espais verds del barri, sobre el patrimoni... No, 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 espera, espera. És àrea verde ara, solo. Ah, àrea verde, perdó. Llavors sí. No és el meu torn. Hi havia aquí dues i aquí dues més. Jo només fer una rèplica... Ai, que, aquí. A lo que tu, perdona, com et dius? Jo? Sí. Pau González. Pau. Jo fer una rèplica al que tu deies abans, i que també comentava la teva companya del costat. Que, com et deies, perdona? Mercedes. Mercedes. Que si els cotxes han augmentat molt en els darrers aquests 20-25 anys, jo personalment penso que el nombre de cotxes que hi ha més o menys és molt semblant al que hi havia fa 20-25 o 30 anys. Però bueno, ara no discutiré aquest tema. Los datos no dicen lo mismo. Bueno, aviam, el que sí que puc assegurar-te, el que puc, perquè porto molts anys vivint aquí, és que hi ha una obsessió per part de l'Ajuntament de que no aparqui cap cotxe al carrer. I ho sé, perquè darrers 13 anys posar aquí una zona per aparcament de motos. Aquí una ratlla groga perquè tot així que és una corba que no aparquin per aquí. Aquí per col·locar un container aquest i en comptes de comptar, després monto un, monto tres. Clar, després un pas de vianant per aquí, un pas de vianant per allà. O sigui, sí. Jo veig que, clar, fa 25 anys no hi havia això. No, i esperem que vagi a més. Ja, només això volia dir, gràcies. Sí, sí. Just davant. Núria Roca, del carrer Alt de Pedrell. Solament, si encara estan fent l'estudi per la zona verda, que no redueixin els llocs d'aparcament per dues qüestions. La primera és perquè som un barri amb poc transport públic comparat amb altres zones. Solament ens ve un autobús a part del barri i els que ens agradaria anar sempre amb transport públic a treballar i a tot arreu, a vegades ens veiem obligats a portar el cotxe per això, no? Perquè igual trigues el doble amb el metro o amb l'autobús. Això tenir-ho en compte. L'altra cosa és s'haurà d'estudiar molt bé si solament és per residents. I aquí jo penso, jo tinc interrogants, perquè a veure, quan ens vinguin a visitar algú, què? No podran venir amb cotxe? Prou mal comunicat que està, doncs, això s'ha de tenir en compte. És que
no tot és fàcil, ni tot és blanc o negre, s'ha de tenir en compte tot. Aquí davant hi havia una... Vostè ha aixecat abans la mà, oi? I després hi havia... Sí, bueno, fem amb l'ordre. Hola, em dic Montserrat i soc del carrer Mas Pujol. Jo us volia parlar sobre les places d'aparcament de minusvàlids. Sobre minusvàlids. Perquè ara al carrer on estic jo han fet dues, des de fa més de 3 mesos, diria jo, i amb una només he vist un cop un cotxe i a l'altre cap, ni de dia, ni de nit, ni de setmana, ni de cap de setmana. Llavors, ho seguiu això? Un final d'intervenció apoteòsic. Bueno, voldria que ho seguíssiu perquè no sé jo si això, com es donen aquestes places. Ara aquí davant i després allà l'última paraula. Hola, bona tarda. Mira, jo visc al de Pedrell, cantonada amb Aguilar. I aleshores això de l'àrea verda, aquella zona, jo crec que la gent no puja tan amunt, perquè jo sempre veig a tots els veïns del barri. I allà, pues allà al davant, no sé si sou conscients, però hi ha tota una cooperativa de vivendes que són molts edificis i no hi ha cap aparcament. Aleshores allà, obra nova, se n'ha fet poca i si se n'ha fet alguna han sigut tots edificis amb aparcament. Per tant, que es posi ara verda, pues tota la gent que s'aparca al carrer són els que no tenen aparcament. Allà mateix és que viu moltíssima gent. Jo no veig que sigui solució i que després que sigui només per residents, pues quan ens venen a veure la família, on és que ja venen poc perquè no poden aparcar mai, pues venen amb nens petits, venen de lluny, hi ha pues mala comunicació, pues només falta això. Vamos, jo no veig que sigui una solució tan clara per tot aquest barri, només dir-vos això. I el Guillem, que era l'última paraula. Simplement una pregunta, que no sé el tarifat de la zona verda com va, com és, quin preu és, perquè francament aquí he dit 1 euro i com dia, això és una ganga. Per tant, podem tenir cotxe a punta pala. I l'altre, ja estic conscienciat, ja no tinc cotxe, ja ara vaig de lloguer. Sí, vale, no, la tarifació de l'àrea verda és variable. De fet, es va introduir durant aquest mandat s'han fet diferents propostes per reconduir-lo, perquè efectivament doncs representa una apropiació excessiva de l'espai públic de forma molt gratuïta. Tampoc no interessa posar-lo molt elevat, no? Però sí que ha de tenir un preu aparcar al carrer, perquè l'espai públic és un recurs escàs, no? Però sí que és cert que s'ha de prioritzar els residents per davant de les persones de fora, per incentivar precisament que no vinguin, no? Els moviments en cotxe des d'altres municipis, però que tampoc, no? No hi hagi una privatització de facto de l'espai públic, que és molt necessari, no? per altres qüestions, no? I de fet comentava aquest senyor, pues sí, calen passos de vianants, calen espais per tirar les escombraries i calen espais perquè els vehicles facin un gir segur, no? I això pues evidentment resta places d'aparcament, perquè al carrer han de quedar les justes i necessàries, no? I sobretot també per càrrega i descàrrega, no? Totes les funcions de logística del carrer són prioritàries i han d'anar per davant, no? D'altres usos. I després, sí, aparcament veïnal. L'àrea verda exclusiva funciona en molt pocs llocs de la ciutat i funciona amb unes demandes, llocs que tenen característiques molt concretes, que encara que es posés l'àrea verda, la demanda d'aquest aparcament per
per no veïns, diguem, és tan elevada, no? Doncs que faria inútil l'àrea verda. És fonamentalment a la Barceloneta i espais doncs molt petitets, no? d'alguns llocs que s'utilitza més aviat l'àrea verda com a dissuasori en alguns punts, però és molt excepcional. L'àrea verda doncs és aparcament veïnal i té doncs un preu tarifat pels veïns i un preu doncs molt més elevat pels no residents que es tarifica per hores. Però bueno, que tot això és fluctuable i pot canviar el preu. El que és important és que és un espai de priorització d'aparcament per residents amb un preu doncs relativament baix. El que sí que s'intenta fer, no? Doncs és, i aquí apunto el que comentaven des de l'AMPA, no? Doncs comentaven al conseller tècnic que de fet s'està treballant un projecte de camí escolar, no? Doncs totes aquestes qüestions de cotxes que ocupen voreres, cotxets de nens que no poden passar, doncs tot això es treballa en els projectes de camí escolar i encantats doncs de sentir doncs totes les idees que pugueu proposar, perquè de fet, no, el que és prioritari és que els nens doncs vagin a l'escola fonamentalment a peu, no, i sobretot en un espai segur, no en un espai on els cotxes omplen el seu espai caminable, no? I bueno, respecte de les polítiques de millora de transport públic, pues sí que efectivament, bueno, el conseller tècnic donarà detalls dels espais, però sí que s'ha fet una política d'extensió i millora de la xarxa de bus a la ciutat. Els canvis no són fàcils, no? A vegades estem acostumats i és normal que estiguem acostumats als autobusos que hem tingut tota la vida, però de fet, no, doncs els canvis en la xarxa de bus han introduït un increment doncs molt gran d'utilització del transport públic en superfície de l'autobús en la ciutat, que de fet doncs encara continuarà millorant. Sí que hi ha uns moviments a l'alça, no? De fet hem passat d'uns 187 milions de passatgers a inicis de, no sé, sobre el 2015, a doncs més de 200 milions de passatgers a l'autobús, no? Doncs a finals de 2018. Estem treballant, no? I de fet doncs les línies que més estan augmentant en el passatge són precisament les línies de la nova xarxa de bus, que són les que estan tenint una millor acollida entre la gent. Llavors, com deia, doncs a vegades sí que és difícil acostumar-se als canvis, però són canvis en positiu i són canvis, no, doncs que estan tenint un ús doncs molt important per part de la població de Barcelona. I sortia un tema molt concret del 117 a Maurici, sí. Vilomara, com ho deies tu. Si de cas això ho mirem i mirem si és cert, sí. Que les línies de bus de barri, i més quan van per barris com Font d'en Fargues o Guinardó, tenen més parades que les línies convencionals, però en tot cas mirem aquest cas concret si n'hi ha alguna que potser es pot ajustar i que no hi hagi tanta reiteració. Mirem també si es fa servir o no, que això també ens pot facilitar dades, i això ho mirem i si es pot suprimir perquè realment no té un ús, ho mirem d'ajustar. Molt bé. Doncs, sí. Passem al següent punt, que és el parc del Guinardó, les actuacions que s'estan fent amb el centenari, les obres de millora del parc, i també les actuacions estacionals que es fan contra la plaga de la processionària. El Fernando, sí, el nostre conseller del barri. Si recordeu, farà tres concerts de barri, més o menys, van explicar aquí tal qual una mica el que era el parc del Guinardó, que estava era el centenari del parc del Guinardó, la gran obra del gran urbanista Forestier, i van pensar en aquell moment, o va sortir la proposta de poder fer una millora del parc, perquè ja portava temps que necessitava posar-se al dia. Hem tingut la sort de que Passeig Jardins va fer l'aposta d'intervindre en aquest parc centenari, insisto, que agafa quatre barris, en Guinardó,
Font d'en Fargues, Can Baró i Carmel, i fer aquest tipus d'intervencions, perquè la problemàtica d'aquest parc és la diferència de cota de l'alçada que té 160 metres més o menys, per dir, de dalt de cota fins a Mare de Montserrat, quan plou, la pluja cau com un rayo i travessa els camins i les muntanyes. Llavors, la idea d'aquesta era la contenció i reafirme dels camins. En les fotos esteu veient unes imatges de com quan la pluja cau, realment com queden els camins. Llavors, el tipus de tractament és un tipus de sauló, que és terra compressada, comprimida, i és un sauló estabilitzat que no és agressiu, perquè últimament no sé si heu sentit algun tipus de campanya que hi havia alguna informació contrària a el que s'estava fent, que és una adequació, i en cap cas és un tipus d'intervenció contra natura i per aportar més turistes o fer camins agressius a la muntanya, sinó que és tot el contrari, són camins, insisto, de terra, sauló prensat, i la idea també d'uns gavions que és per a col·locar i fer un mur de contenció de les terres i evitar pues, els arrels dels arbres que jo he vist a vegades que ja no tenen ni terra al costat, con lo qual és un tipus de contenció. També ara he passat jo caminant per la muntanya i he vist els camins, ja estaven fent els desaigües, atravessant els camins, pues, per també l'aigua per les cunetes, passar d'una banda a l'altra i evitar fer malbé el camí. I després, finalment, és la intervenció de posar un tipus d'arbrat de planta que és de baix manteniment, que simplement consiste en que arrell a les terres i també fa una mica més verd tot l'entorn, con lo qual la idea és preservar un espai magnífic, que és el gran pulmó, o un dels grans pulmons de la ciutat, preservar-lo en aquest aspecte en els camins perquè siguin transitables i consolidar aquesta terra per evitar la pèrdua, com us deia, i evitar que sigui, insisto, un espai molt, molt verd i un gran pulmó per als veïns. Després, respecte a, això sí que és una cosa lamentable, la gran plaga que hi ha hagut d'orugues o de processionària, s'ha adelantat la Setmana Santa, realment en aquest aspecte, la processionària aquesta, i ha sigut causada una mica per l'informe que ens han passat els experts, que el tractament que es va fer a l'octubre, que és un tractament no agressiu, però que és un tractament que precisa intervindre per a la plaga, pues, bueno, ha tingut la desgràcia o la mala sort de que les pluges exagerades que hem tingut, més l'anticiclón que va haver del mes de gener, desembre, en fi, gener-març, més o menys, pues, ha afavorit una mica la plaga aquesta. Llavors, se continua el sistema que s'ha treballat, ha sigut, i s'havia fet un tractament de 18.000 unitats de pinos, o sigui, s'havia fet el sistema com a tal, l'adequat, però la mala sort aquesta, insisto, pues, ha propiciat un increment de la processionària. Però igualment el tractament i el que s'està continuant fent és treure les gàbies aquelles, treure els nius que formen i contínuament la unitat cada dia passa, inspecciona i retira el que troba de processionària. Però, insisto, ha sigut la mala sort aquesta vegada. En concret, inclús s'ha incrementat el terreny nostre, al Guinardó, a Nou Barris també i a Sant Martí han tingut també un increment, però insisto, ha sigut la mala sort que no ha afavorit en aquest cas el tractament que s'havia fet al mes d'octubre, com era normal. Vale. Doncs un petit torn, si teniu sobre el parc, ja sigui sobre les actuacions o sobre les erugues. Un moment, aixequeu la mà els que vulgueu parlar i us agafem el nom. Hi havia una mà per aquí, aquesta senyora, vostè s'anomena... Digui el nom. Jo sóc Carme Jiménez. Carme. Visc al carrer Aguilar, al començament del carrer Aguilar. Sí, un momentet, agafem el nom primer. Joan. Vale, hi havia alguna altra paraula. També de la FA. Vale. Molt bé, doncs aquestes tres intervencions. Ah, i vostè, el seu nom? Ricardo. Molt bé. Doncs comença la Carme. Sí, dic Carme Jiménez, visc al començament del carrer Aguilar. I a veure, el tema de la processionària, jo diria que és que hi ha hagut una mala gestió, perquè la processionària al Parc del Guinardó ha anat en augment any rere any. Jo casualment vaig passar pel parc de l'Oreneta fa un mes i en absolut està com aquest parc, en absolut,
O sigui, hi ha orugues, però no hi ha la densitat d'orugues que tenim aquí. I sobre els tractaments, a veure, jo tinc pins, els tracto cada any, no tinc ni una oruga. Vull dir, tracto, evidentment, amb productes ecològics, no sé què, no sé què. Vull dir, per tant, a mi em sembla una mica dubtós. De fet, jo vaig escriure a l'Ajuntament i em van contestar que havien fet una prova amb uns sabons i no sé què, que no han donat resultat. A mi em sembla que és un estat de deixadesa sobre la processionària, no només d'aquest any, que pot haver-hi incidències particulars, sinó de molt temps, i que hi ha tractaments que són perfectament efectius, perquè jo els penso cada any, perquè a més davant de casa hi ha una escola i evidentment si tingués processionari allà seria un problema per l'escola. Per tant, els meus dubtes sobre aquesta qüestió. Parcs i jardins, evidentment, té tècnics molt bons, però és un institut una mica opac. I em sap greu dir-ho, però si tu busques per contactar amb Parcs i Jardins, doncs trobes el nom del gerent i prou. No trobes ni un telèfon, truques al 010 i no saben qui és aquest senyor, no et poden passar. No hi ha manera de contactar de forma clara un ciutadà normal que vulgui adreçar-se a Parcs i Jardins, és una cosa molt complicada. Hi ha l'organigrama sense el cap nom de cap responsable, en fi, una cosa una mica estranya. Per tant, res a dir amb els tècnics, que segur que en saben molt, vull dir, no tinc cap problema, els veig treballar i no sé què, però tot aquest cas em sembla estrany i la institució, la gerència de la institució, també. Doncs moltes gràcies, Carme. Joan? Jo voldria saber si s'ha fet algun pensament amb el tema de l'incivisme amb els gossos en aquest parc, perquè s'ha convertit en un pipicant. Jo pregunto, sí, continua sent un pipicant. Vull dir, els gossos van sueltos, no pots anar amb un nen petit perquè fa por, i després hi ha una brutícia perquè ningú recull res. Això s'ha fet, es pensa fer alguna cosa o alguna cosa? Gràcies, Joan. L'associació, l'AMPA, de Font d'en Fargues. Hola, voldríem saber si hi ha algun plànol dels accessos que hi ha al parc, perquè hi ha algun que s'ha fet per la gent que va a l'escola, que s'ha creat com algun accés, i per veure si el continuarà mantenint des de Parcs i Jardins o des de l'Ajuntament i habilitar o no. Perquè a més, hi ha un que s'ha creat per la gent que va a Tres Turons, a l'escola Bressol i a l'escola, que travessa la meitat del parc i al final ve a donar picó i campanar, que estaria bé que allà hi hagués com una baixadeta pels carros o per si vas amb bici. I després, si teniu més informació de tots els accessos. I a part, quant a la vegetació del parc, que fa uns anys hi havia cactus i ara no n'hi ha cap. No sabem si teniu l'explicació. Vale. Molt bé, i aquí baix el senyor Ricardo. Curiosament. L'avinguda Federic Rahola, l'arbrat, resulta que no es tallen l'arbrat i aquest va creixent més que les vivendes. La zona aquestes de l'arbrat està marcada, diguéssim, les vivendes no poden passar de 12 metres. L'arbrat ja sobrepassa aquestes altures. L'arbrat ha de ser per protegir el quitrenat de l'avinguda, més que res.
En canvi, pues, més aviat es posa sobre les vivendes. La plata, no? Si es, abans es posava les carreteres per protegir-les i per protegir els tiros que eren d'animals, de cavalls o el que sigui. Aquí, pues, l'arbrat està invadint tot. Quan hi ha vents forts, és perillós perquè cauen rames gruixudes, perquè l'arbrat no és... el plàtano no és un arbre per aguantar grans vents, i més si no es talla bé. Estem esperant aquest arreglo. Després, les voreres, les arrels d'aquests plàtanos, pues, aixequen la vorera del pas. I això es pot arreglar, pues, amb les voreres, i s'hi posa, diguéssim, amb adoquins, no cal posar peces d'hormigó que es trenquen. En alguns puestos aquí s'ha posat, diguéssim, peces, o sigui, adoquins, i es deixa una part amb sorra. Així l'arbre pot anar creixent. I això no se segueix i queda molt bé. Cap allà on hi ha l'escola de música, alguns puestos ja ho han fet. Pues, el que voldríem és que no és una avinguda llarga, que això es prolongui tota l'avinguda. I sembla que està tot això aturat. I el barri guanyaria molt i protegiria, diguéssim, la via pública també. En fi, aquest punt sembla que s'ha oblidat. Hem enviat croquis i coses amb escrit i no rebem cap contesta. S'han presentat i voldríem saber, pues, què es pensa fer, perquè això està aturat. Vale, doncs moltes gràcies. De més, gràcies per vostè. A vostè. I simplement és demanar, perquè hem presentat escrits, demanar a veure si es solucionarà aquest punt. Molt bé. Moltes gràcies a vostès. A vostè. Sí, doncs, Fernando? Sí. No, sobre el tractament, el que deien, en teoria, clar, cadascú és expert en la seva matèria, i per si jardins nosaltres confiem en ells, o sigui, realment ells intenten fer el millor per mantindre la natura com és i respetuosa, i inclús esto, abans es tiraven productes que eren més agressius i més forts, avui en dia també hi ha una conscienciació de lo que és el medi ambient i els productes i tractament. Insisto, jo no penso que sigui una mala fe ni un descuido ni una falta de professionalitat, sinó tot el contrari. Després...
de l'AMPA, sí. Jo us he de dir que les preguntes de l'AMPA em fan especial il·lusió, perquè jo soc exalumne de l'Escola Font d'en Fargues, i també em va fer especial il·lusió anar fa 10 dies, que el Fernando hi va anar fa 10 dies, a parlar amb els alumnes de segon de la classe dels OMS, i vam estar treballant amb els infants el projecte, els vam explicar el caminet aquest que va de Pintor Pradilla fins la font, i el vam explicar a l'alumnat de les dues aules de segon, i en principi, i si no és així ara m'ho dieu i ho revisem, vam fer un enviament de la documentació del projecte, dels plànols, perquè les AMPAs, les escoles i tots els equipaments de l'entorn del parc tinguéssiu aquesta documentació. Per tant, si no ho teniu, ho hauríeu de tenir tant l'AMPA com l'escola. Ho revisem i si de cas us ho tornem a fer enviar, perquè vam fer precisament a l'Escola del Mar, a l'Escola Parc del Guinardó, a l'IES Goya, Tres Turons, a vosaltres, Ferran Tallada, com que hi ha un nucli escolar molt potent, ho vam fer un enviament. En tot cas, el camí aquest que va des de Pintor Pradilla fins la font, com que era també una cosa que sortia en el camí escolar, així, això està recollit i es farà l'adequació d'aquest camí, que ara mateix acaben unes escales i per tant fer aquesta actuació de guanyar l'accessibilitat. I després, de tota manera, el tema del plànol igualment, el projecte està penjat a la web del districte, el podem tornar a penjar amb l'acte d'avui així, però ja hi és perquè ja el vam anar explicant. I si voleu, aquest flyer que aquí es veu molt petit, però aquest flyer n'hi ha uns quants aquí a la sortida, si algú se'l vol quedar, ara el portem aquí i el sortir si en voleu uns quants. En principi també ha arribat a les escoles, però la resta... ara, si voleu, l'agafeu. El tema dels cactus, jo suposo que són les xumberes de tota la vida. Això és una planta invasora, tot i que portin aquí tota la vida. Aleshores, a mesura que s'han anat morint, i ara últimament hi ha hagut una plaga que ha arrasat bastant amb les xumberes, no es tornen a replantar. I per tant, a mesura que aquesta plaga ha arrasat bastant amb la planta, no s'han reposat. I després hi ha el tema d'incivisme de gossos que surt regularment. És cert que hi ha una minoria de persones de les que tenen gos que no són prou curoses amb l'entorn o amb la resta de la ciutadania. Això nosaltres hem anat fent actuacions tant des de la vessant informativa, pedagògica, vam repartir unes ampolletes perquè t'ha caigut una bufanda, disculpa. Vam repartir unes ampolletes per indicar a la gent que tenien gossos, que ho vam fer d'acord amb els veterinaris, que tiressin una mica d'aigua als pipis per mantenir neta la ciutat. Vam tenir durant 2 anys informadors de carrer per intentar reconduir aquelles conductes que es veien que sí que eren més de gossos deslligats dins d'espais infantils o coses així. I vam fer una prova pilot, si ho recordeu, també ho vam explicar fa 2 o 3 consells de barri, d'unes hores específiques de la Guàrdia Urbana mirant de corregir aquests comportaments per part d'aquesta gent que té gossos i que no respecta, diguem, a la resta de la ciutadania, que insisteixo, que són una minoria, però sí que és cert que això va sortint... Si no fossin una minoria, no es podria caminar pel carrer. Són una minoria, el que passa és que són... igual que els... Bueno, és igual. Jo mantinc que la gran majoria de gent que té un gos el té en molt bones condicions, tant el gos com a l'entorn, però en tot cas sí que és cert que és un tema que va sortint regularment i que hem anat fent front tant des de la vessant aquesta més pedagògica, informativa, com també des de la vessant sancionadora amb Guàrdia Urbana. És un tema que anem abordant. També és cert que es va fer una ordenança de tinença d'animals que no s'ha acabat de desplegar i per tant la ciutat no s'ha acabat d'adaptar a la tinença d'animals de gossos i per tant aquí també tenim un repte com a ciutat d'adaptar-nos per poder facilitar això i això s'està fent ara el desplegament. Mira, portem els flyers aquí si algú el vol al sortir. I després del tema de parcs i jardins que comentava la Carme al principi, nosaltres hem traslladat el neguit que traslladeu als veïns perquè ja ens havia arribat d'aquesta específicament tant l'any passat com aquest
de la processionària al Parc del Guinardó. Ho hem traslladat i hem demanat que s'actuï més preventivament, etc, etc. De tota manera, també, i això per trencar una llança a favor de l'Institut de Parcs i Jardins, a l'Institut de Parcs i Jardins feia 10 anys que no es contractava ningú i les hectàrees de verd a mantenir anaven augmentant, i per tant això també ajuda a aquesta sensació o aquesta deixadesa que tu també manifestaves, i que esperem que el que també ha de passar és que aquests instituts que tenen cura de l'espai públic tinguin els recursos, materials, humans, de tot tipus, per fer-ho. I per tant, també donar aquesta explicació més de context, perquè és un tema que ajuda a entendre que segurament faltaven mans per aquesta manca de reposició de places que anaven de gent que anava marxant o jubilant-se, etc. I el tema concret de Frederic Rahola, dels arbres que són molt alts i d'això, això ho mirarem, si hi ha algun punt més concret que la vorera estigui més malmesa per les arrels. En algunes voreres sí que fem intervencions d'intentar aplanar quan les arrels trenquen les voreres. En alguns llocs fem ampliacions dels escocells perquè l'arbre tingui més espai, diguem, per respirar, i per tant no vagi a trencar les voreres. Això ho mirarem concretament a l'avinguda Frederic Rahola, que és on vostè deia, i mirem si es pot fer en algun lloc aquestes intervencions. El tema de podar els arbres perquè creixen molt, això és més complicat, perquè l'Ajuntament té un sistema de podes, però que són per la salut de l'arbre, diguem, no per quan arriben a una alçada màxima. És cert que els edificis tenen unes alçades màximes, als arbres de moment no se'ls aplica. Si hi ha algun lloc on els arbres sí que s'apropen molt a les vivendes, fins i tot hi ha llocs on toquen finestres i així, sí que es fa una intervenció, en tot cas revisem tot el carrer i ho mirem de posar al dia, d'acord? I ja està. Sí. Doncs ara tenim el torn obert de paraules de la gent que ha deixat la seva intervenció per escrit. Comencem amb la Glòria Canals. Aixequeu la mà perquè us puguin portar el... No, ja li diré al Bert. El micro. No, però déjalo. Bé, però aquesta pregunta ja està contestada, eh? Sí, bueno, de fet és una pregunta que ja està resposta. Sí, que ens alegrem molt. Sí, per si vol algun aclariment més, la Glòria preguntava per quan es fa la inauguració de l'ascensor, bueno, quan es posa en funcionament l'ascensor de la davallada de Gallecs, i de fet doncs és aquest divendres, amb la qual doncs ja està previst. La següent intervenció, Montserrat Canals. És de l'AMPA de la Font d'en Fargues. Un segon, és que les fem per ordre d'entrada. Sí. Un segon. Pues no s'ha apuntat a la primera, aleshores. Algú li ha passat per davant. Doncs l'AMPA de Font d'en Fargues, que... Algun tema ja ha sortit? Sí, de fet ja han sortit dos temes... Ja, el dels accessos al Parc del Guinardó, que ho has plantejat tu, i el tema de la plaça de Font d'en Fargues, que ho ha comentat la teva companya. Un segon, el micròfon. Que t'arribi el micro. Que es va comentar l'altre dia que no sabem si es pot aplicar o no la possibilitat de fer un bicing a la part alta, per exemple, a carrer Descans. Les bicis que hi ha avui dia el bicing pugen aquestes pendents, les elèctriques. Que si pugessin, doncs que seria una bona solució. Vale. Gràcies. La següent paraula és el Ferran Navalón. Fem unes quantes seguides i donem resposta. Sí, bueno, és una mica el que et comento en l'escrit. A la nostra comunitat tenim un problema d'uns ocupes, i bueno, saber una miqueta què és el que tindríem que fer. I una miqueta també als amics de la Urbana. I bueno, ja fa vora potser un parell d'anyets i és un tema que s'està enquistant. Tenim el problema afegit, que surt molt als mitjans, no? Del tema de que punxen els subministres amb el,
amb els conseqüents problemes que podem tenir, bueno, de que s'incendiï, de que tinguem problemes més enllà dels que porta la difícil convivència, no? Que el tema de drogues, bueno, lo que estem habituats una miqueta, no? Vale, perfecte. Moltes gràcies, Ferran. La següent paraula és la Carme Jiménez. Hola, era sobre la mobilitat que abans hem comentat una mica i que quan veu venir a presentar les noves línies de bus al barri es va dir en aquell Consell de Barri que es revisaria la freqüència de pas del 117, en particular els caps de setmana. Llavors, jo no he vist cap gestió en aquest sentit i m'agradaria mirar una mica, perquè a més és veritat que bueno, tots ens hem d'acostumar a les noves situacions i està bé, però sí que hi ha algunes mancances importants. Per exemple, el B-23 és veritat que dona més rapidesa d'accés al barri si vens amb metro, però també és veritat que de les parades de metro, tant de la línia 4 com de la línia 5, a la parada del B-23 hi ha com a mínim 300 metres, amb la línia 5, 300 metres en pujada, i que si vens carregat o has anat al mercat a Gràcia, doncs és clarament un inconvenient. Cosa que si agafes el 39 evidentment no ho és, però clar, llavors perds molt més temps que no perdies abans amb el 39. És a dir, per una banda el 117, que veu dir que ho revisaríeu i m'agradaria, bueno, a veure què passa, i segona, que sí que és veritat que, com veu dir vosaltres, amb el B-23 és més ràpid si vas amb metro, però si vols anar a Gràcia, per exemple, que és un barri en el qual molts de nosaltres anem al mercat i aquestes coses, doncs és molt més lent en aquests moments, val? Perquè estàs obligat a agafar exactament el 39, que té una freqüència de pas molt baixa, i després el B-23. I si agafes la línia 4, doncs no és immediat, hi ha 300 metres com a mínim de la parada de metro fins a la parada de l'autobús. I l'altra cosa que plantejava també és, com ha dit la regidora al començament, és a dir, aquest barri té moltes pendents, hi ha molt poca automatització per les pujades, a banda del de Gallecs que ara inaugurarem, però no hi ha res més. Llavors, Llobet i Vall-llosera, per exemple, és un passatge, carrer, no sé què, que potser s'hauria d'estudiar alguna forma d'establir un servei mecànic que permetés fer aquesta pujada. Just al costat de l'escola Pit Roig, quan es va fer l'escola Pit Roig, van fer aquelles escales, es va deixar l'espai per posar unes escales automàtiques i aquell espai està ple de merda i no hi ha escales automàtiques. Vull dir que hi ha algunes actuacions d'aquestes que a mi em sembla que en aquest barri dels que hi vivim tota la vida i que ara ja ens anem fent grans, doncs, i no volem fer servir el cotxe, doncs ens fan necessàries, perquè si no realment cada vegada és una mica més complicat. Hi ha d'altres barris de la ciutat que tenen moltes pujades mecanitzades, el Carmel, la banda de l'altra banda del Parc Güell, en fi, potser s'hauria de fer alguna intervenció seriosa en aquest sentit. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Carme. La Núria Roca. Espera, que esperi que li arribi el micro. Apuntava que el racó de la Palmera, que està entre Alda Pedrell, Pedrell i Frederic Rahola, es diu racó de la Palmera perquè hi havia una palmera que la va matar d'allò. Està amb les xumberes. L'escarbat, això. I van plantar al cap de bastant de temps un arbre que es deuria morir perquè tampoc hi és, i no estaria malament que plantessin algun arbre o algun substitut de la palmera o una palmera de les que no es carregui el morrut o alguna cosa, perquè hi ha el forat i no hi ha arbre. Vale. Molt bé, moltes gràcies. Prenem nota. Ui. Rafael Ayora, pot ser? Ayoza? Mora. Mora. Ah, aquí. Mora, vale. Disculpi. Seré breu. Al carrer Alt de Pedrell es van tallar tres arbres fa uns quants mesos, però no es van rejolar. Ha quedat allò bastant deficient. Res més. Ens pot dir el número, sisplau, a quina alçada? Sí, és el començament del carrer Alt de Pedrell. Vale. Dos, tres,
Molt bé. El Carlos Pinadero. Hola, bona nit. Jo volia comentar quatre punts. Un d'ells era l'increment del trànsit al carrer Peris i Mencheta, que ja vam parlar amb el Pau l'anterior consell, i voldria saber la data prevista de finalització de les obres de la Superilla per saber quan vindrà la Guàrdia Urbana a valorar la situació, tal com em van comentar. Després, sobre el mateix carrer, volia comentar, bueno, reiterar que segueix sense respectar el límit de 30 km/h i tampoc es respecten els passos de vianants pels cotxes i les motos, i que si es pot fer algun control o prendre alguna mesura tenint en compte que és un carrer on transiten molts nens perquè hi ha tres escoles. També volia saber sobre el tema de la vorera contínua, el passeig Maragall al costat de Font d'en Fargues, si hi ha previsió de fer-lo tenint en compte que al costat, a l'altre costat del passeig Maragall, el que toca a Vila Piscina sí que té en gran part. I sobre la pacificació del trànsit al carrer Peris i Mencheta i Llobregós, que si hi ha previst algun projecte tenint en compte que és una proposta acceptada al pla d'actuació municipal. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Judit Espanya. Ha marxat. Marta Torrent. Vale, han marxat. Vale, eren temes de transport públic. Li responem per mail perquè tenim el seu correu. La Montse Canals. Hola, bona nit. Visco a la plaça del Guinardó i el problema són els gossos. Fa dos anys vaig trucar al 926-26 per veure si es podia... Venen el dissabte al dematí i reguen un cop la plaça. És impossible seure i no sentir una olor de gos increïble. Després vaig aconseguir quatre folios de firmes perquè l'Ajuntament va anar a la seu del districte i em van dir que era aquest el pas. Quatre folios, em van contestar doncs, que molt bé, que adeu-siau, que això res de res. És insalubre totalment. A l'estiu és que no és, és impossible. A partir de les 10, que això és el de menys, no respecten, tinc que baixar, perquè clar, tampoc vull trucar a la urbana, que seria una multa. Però ni el soroll, que és el de menys, però està brutíssima. No hi ha cap mena de pipi pel barri. I la gent arriba a la plaça, deixa un gos o dos, allà fan tots els pipis, el 90% poder sí que ho recullen. No sé com viuen les quatre plantes que hi ha, com poden viure. A vegades, que ho hem comentat amb els dels jardiners, estan avorrits de recollir les caques de gossos. És impossible que en una plaça que recull tots els barris de no sé quan, de quantes mansanes, que vinguin un cop a la setmana a les 8 i reguin. A hivern és impossible seure, seguis davant, davant, al mig o a sota. És horrible l'olor a gos quan passes. I llàstima que no he pogut prendre fotos que veiessin el dissabte al vespre. Jo és que és fastigós. És que això és tercer mundista. Per almenys doncs, que vinguessin a regar un cop a la setmana si hem de patir que jo és un pipicant, que no n'hi ha cap al barri. El més a la vora que jo conec està a la travessera de Gràcia. El meu net, hi ha el parterre aquest de bebè, de petits, hi han colilles, bosses de patates. És que el que fem és agafar la criatura i anar a un altre parc.
perquè és que és impossible. Hi ha gent que no ha pogut vindre, que té gent gran, que la treu amb cadires, i és que es queixa, tothom es queixa. Els que vivim allà hem de patir doncs, aquest problema, que és fort, un altre cop de cara a l'estiu. No es pot fer res, per quants anys hem de patir més aquest problema? És que és insalubre, ja és de salut, pels que vivim allà i que passem. Tenim una plaça que no podem gaudir-ne de la plaça, però en absolut, l'únic que podem gaudir és de soroll de gossos. L'any passat vaig baixar, perquè no sóc capaç de trucar a la urbana, vaig baixar, després vaig esperar a 11:15 i li vaig dir, sisplau, que el gos que està abordant, i em va contestar, le molesta? No li vaig contestar, però vaig pensar, com m'esperaré mitja hora més, perquè aleshores sí que trucaré a la urbana i t'hauràs guanyat doncs, una sanció. Que vull dir que aquest, l'actuació que ara tindrem és, seria de convenient doncs, que prengués nota dels punts que són conflictius, que necessitem una mica de suport. Vale. Perfecte. Doncs aquesta era l'última paraula, si donem resposta. Sí. Sí, després obrirem un... Senyor, obrirem un torn per la gent que no estava apuntada. Començo... amb l'AMPA que comentava el tema del bicing. D'entrada ara s'està fent el desplegament de la substitució de les estacions que ja hi havien substituït pel nou bicing. Després es farà una ampliació i aquí el districte s'amplia molt perquè el bicing arribava només a Maragall i a la zona del Baix Guinardó i sí que s'amplia fins la Ronda, però la zona dels tres turons a banda i banda és la que segueix quedant per un tema dependent encara fora. D'entrada no està previst, però sí que hi ha marge amb la nova contracta del nou bicing de poder fer alguna ampliació si es veu que hi ha ús i hi ha alguna demanda, no sé si al carrer Descans o potser aquí, això es pot valorar, però d'entrada no està previst pujar tant cap amunt. Vale? El que es fa ara d'entrada és substituir totes les estacions que encara ara tenim els dos bicings més o menys en marxa, i ara s'ha d'anar acabant immediatament aquesta substitució pel nou bicing i després entrarà en funcionament, les noves estacions aniran entrant en funcionament progressivament. Un cop estigui fet tot aquest desplegament, que d'entrada es queda a Passeig Maragall, diguem, es pot mirar de valorar algunes altres ubicacions, com per exemple havíem treballat també plaça Pastrana, alguna que fos més amunt de Maragall, no sé si aquí davant del casal, no sé si a Descans, però en tot cas serà en un segon moment quan ja s'hagi fet tot aquest desplegament. El tema del pis ocupat que comentava en Ferran, aquí sabeu que això és un tema que la propietat hi ha de posar de per seva, per tant nosaltres el que farem, com que ens has deixat el contacte i ens has apuntat qui és la propietat i així, i podem tenir contacte, mirarem de contactar amb ells, mirarem de treballar amb Mossos i amb Guàrdia Urbana el poder agilitzar aquesta resolució, com vam fer amb el cas que al principi també explicàvem de Santa Otília, i en tot cas, com que tenim el teu contacte, ho anem seguint i ho anem compartint. La Carme comentava el tema de la freqüència del 117... Sí. El que passa que jo et dic, ho mirarem amb Mossos, amb la propietat i amb tothom, perquè això l'Ajuntament directament no pot actuar. El que hem de fer nosaltres, com amb tots els temes que ens preocupen perquè passen al barri, és mirar d'activar la propietat a Mossos, a judicials, a Endesa, i en tot cas, com que és un tema molt particular i prou delicat, us contactem i ho anem seguint. Amb el cas de Santa Otília vam parlar amb Endesa, vam parlar amb la propietat, vam parlar amb Mossos, amb els jutjats, amb tothom, i ho vam anar fent seguiment amb els veïns. Per tant, deixeu-nos que mirem com està aquest tema i us truquem o us citem i ho compartim. El tema de la freqüència del 117, nosaltres el que hem fet és desplegar tota la nova xarxa de bus sencera,
perquè el pitjor dels escenaris era tenir dues xarxes a mitges i per tant ara el que volem i és una mica el que vam dir és ara tenim tota la xarxa de B baixes, H i D en funcionament, la xarxa ja pot funcionar amb enllaços, etc, etc. I ara el que queda és acabar de veure si ens ha quedat tant amb la xarxa de bus de barri com amb la xarxa de busos convencionals si hi ha alguna zona que ha quedat potser descoberta o que no està prou ben servida, i aquest serà un pas que hem de fer ara un cop la xarxa hagi rodat una mica. La xarxa es va acabar al novembre i per tant ara porta uns mesos de funcionament, ja es veu aquest augment de passatgers que comentava la regidora al principi, i en tot cas durant aquest any haurem de veure. Aquí hi havia una proposta que feia l'associació de veïns de potser dividir en dos el 117. Hi havia una proposta que feia l'associació de veïns de dividir potser el 117 en dos, perquè el 117 és un bus de barri que és llarguíssim, que arriba des de Sant Martí fins a dalt de tot de Font d'en Fargues, potser es pot dividir en dos i que doni un servei més àgil a zones més petites. I en tot cas aquest és el debat que volem fer amb els veïns i veïnes ara que ja tenim la xarxa sencera funcionant. El tema de l'enllaç amb metro, entenc que et referies venint de la banda de Gràcia, diguem, venint de Barcelona cap aquí. Vale. Perquè en el seu moment el B23 entrava des d'Avinguda de l'Estatut cap a Rambla del Carmel i ja es va fer el desviament per connectar amb el metro de pujada des d'Horta. Per tant, ara no en tenia. De l'altra banda. Sí. No, però des de la línia 5... per la part de baix, sí que, si vas a Sant Pau 2 de Maig, a 2 de Maig a dalt de tot, 2 de Maig per a Claret, hi ha una parada del B23, que aquest enllaç sí que és més o menys curt, i el que sí que es va modificar el B23, perquè inicialment també pujava Cartagena tot recte, i es va apropar al màxim que es pot per poder seguir amb el recorregut. En tot cas, aquests temes concrets... la idea és veure com funciona la xarxa, donar-li uns mesos de marge i aquests temes més concrets d'acabar de polir, si aquest gir l'ha de fer per aquí o es pot allargar una mica més o no sé què, anar-ho treballant amb els propers mesos. Igual que l'enllaç amb el 39, etc. El tema de les escales mecàniques és evident, diguem, que Font d'en Fargues és un barri difícil. Som el districte amb més elements d'escales mecàniques, ascensors o ascensors inclinats, perquè és un dels districtes més difícils de la ciutat. I és veritat que a Font d'en Fargues, fins divendres, diguem, no hi ha cap element ni d'escala, ni ascensor, ni res. I aquí hi ha, jo crec, dues zones que surten regularment, que una és la que toca Garriga i Roca més cap al Guinardó, la pujada des de Plaça Catalana, Ercilla, tots aquells, allà hi ha un nucli a treballar, i l'altra, que també surt regularment, i avui no ha sortit, però ja el dic jo, que és Font de la Mulassa cap amunt. Llavors, aquestes dues zones segurament són les que haurem de pensar de cara al proper mandat a poder veure si es pot fer alguna mesura d'aquest estil i prioritzar entre tots i totes quines actuacions fem. El tema de la Palmera ho mirarem, ho passarem a Parcs i Jardins i ho mirem. Jo no tinc clar que encara es plantin palmeres, precisament perquè hi va haver una plaga que va devastar amb tot, però en tot cas mirar de reomplir l'espai amb algun arbre, això sí que ho passarem. I vinculat amb això, amb el tema d'Alt de Pedrell 2-3, si van tallar dos arbres i fa poc, tres, heu dit dos o tres mesos o no us... No. Ah, vale. Ho passarem a Parcs i Jardins perquè aquí el que fem és, Parcs i Jardins, si ho reomple, fantàstic, i si no, hi ha alguns carrers on si es mor o s'elimina l'arbre, per canvis normatius no es pot tornar a posar perquè... les amplades de voreres no donen prou. Si aquí es pot posar l'arbre, parlem amb Parcs i Jardins perquè es posi, i si no, tapar l'escocell perquè es pugui aprofitar l'ample de vorera. Això ho mirarem i us diem alguna cosa. Del tema de Peris Mencheta, les obres de la Superilla estan dividides en dues fases. La primera, que és carrer Fulton i Horta, que és la que jo crec que pot tenir més vinculació amb això, acaba
dilluns vinent, si no m'equivoco, el 18, i per tant ja podrem començar a mirar com funciona tot l'entorn, i després comença la segona fase a l'abril, però aquesta fase és Feliu Codina i Xapi, que això ja no té massa a veure o no hauria de tenir massa a veure amb Peris Mencheta. Per tant, a partir del dilluns veurem una mica com es reconfigura tota la mobilitat del barri, i era un dels temes que teníem pendents de poder treballar amb Guàrdia Urbana a Peris Mencheta. I independentment de si hi ha obres i hi ha més trànsit o menys, passin molts o pocs cotxes, haurien de passar a la velocitat que toca, i a més en un carrer Llobregós i Peris Mencheta que hi ha tants centres escolars seguits, i per tant això, independentment de l'altre, ho mirem amb Guàrdia Urbana per mirar si es pot fer algun recordatori amb senyals o amb algun element dissuasori de la velocitat. En carrers tan estrets com aquests, posar elements com badens o coixins o així també acaben fent bastant de soroll, i acaba sent, bueno, s'ha de buscar un equilibri entre baixar la velocitat però que tampoc generi un destorb, sobretot a la nit, i per tant això ho valorem en Guàrdia Urbana i ho seguim treballant. I del tema de voreres passants, és cert que tota la vorera baixa, diguem, la zona Nou Barris, es va anar fent. Ara s'ha hagut d'obrir una, que és a Petrarca, perquè passés el bus, i això sí que s'ha anat fent en aquells carrers, diguem, per exemple, a l'entorn del casc antic d'Horta, ara n'hem fet algunes voreres passants, i almenys aquest mandat no estava previst fer les voreres passants de Maragall a la banda alta. En tot cas, jo crec que això, si és una vorera concreta, no sé, Peris Mencheta, que hi ha els jardins, que hi ha l'Eure, el Safa, Can Carbassa i no sé què, potser es podria plantejar. Com a mesura de totes les voreres anar-les fent i així, no està plantejat, però si hi ha alguna vorera on veiem que, per exemple, pot ser una bona solució al tema de velocitat i així, sí que ho podem mirar. I això aniria amb la línia, diguem, de l'última intervenció que feies, de pacificació, de mirar com baixem el trànsit, la velocitat, i que una mica amb la línia del que sortia també abans dels camins escolars, de, no?, aquestes arribades a l'escola el més tranquil·les, amables i segures possible. Aquesta és una de les cruïlles, Maragall amb Llobregós i Peris Mencheta, que Guàrdia Urbana a les hores d'entrada i sortida de les escoles sí que està més atent, i algunes zones especialment sensibles que Guàrdia Urbana està més atents, i per tant això jo crec que és anar-ho seguint i anar-ho incrementant aquestes actuacions. I després el tema de l'incivisme, bueno, ha marxat la Montse. El tema de l'incivisme ho deia abans, i sí que és cert que hi tenim problemes, diguem, amb part de la gent que no acaba d'entendre els mínims de civilització de relació amb la resta del veïnat, i per tant això haurem de treballar-ho des d'una vessant molt pedagògica, informativa, i recordar aquests mínims, diguem, i en tot cas apuntem al tema del baldeig, del regar, per veure si es pot fer una mica més o si s'està fent prou, i això ho passem a neteja. I em sembla que no hi havia de les apuntades. Doncs les persones que no s'han apuntat i que tenen alguna intervenció. Sí, mira, que hi ha diverses. Un momentet, que diem noms. I allà del David, Carme, Marc, Germán, disculpeu, Germán, Olga, que us hi ha parlat abans, Olga, Xavier i Francesc. N'hi ha una aquí davant, que no sé si l'han apuntat. I Jordi. Vale, doncs... Sí, jo volia comentar un problema greu que hi ha al carrer Aguilar. El carrer Aguilar és... Sí, el carrer Aguilar va des d'Alta de Pedrell
fins a Montserrat de Casanovas davant del Parc del Guinardó. És un carrer relativament curt, però que fa diverses curves i no té cap travessia. Llavors, aquest carrer, en el seu moment, ja es va reduir la velocitat a 30 km per hora en quant a plaques. La realitat és que hi ha molt, molt poques persones que ho respectin. Hi ha gent, degut a que no hi ha cap travessia, però sí hi ha diverses curves sense visibilitat, van amb molta velocitat. Llavors, amb els inconvenients, aquest carrer, al principi hi ha una escola de música, al final hi ha una escola de l'Ajuntament, no sé si és el Pit Roig, em sembla. Llavors, hi ha moments que hi ha un trànsit de crios, aquell carrer, molt important. Els cotxes en passen. Un altre inconvenient molt gran és que les aceres en determinats punts són tan estretes i hi ha postes de la llum que la gent que va amb un carret de compra o amb un cotxet amb un crio ha de baixar al paviment del carrer per on passen els cotxes. Si això és a l'alçada d'una curva i ve un d'aquests que van aquestes tan incivis, aquestes velocitats, un dia el que a mi m'estranya és que no hi hagi hagut cap accident, perquè és horrorós. Jo més d'una vegada passant per allà he escridassat a més d'un. A sobre encara et fan mal gestos, no? A sobre encara t'engeguen. No? Però si no es posa alguna cosa, no sé, si bandes sonores o el que sigui, que obligui a la gent a reduir la velocitat, un dia allà tindrem un problema greu que no voldria que després de ser conscients d'aquest problema, perquè no s'hagi posat solució, tinguem el càrrec de consciència de que ens atropellin alguna criatura o el que sigui. Llavors això, jo he vist aquest carrer, a casa, a les finestres donen al carrer i a vegades m'esvero de que gent que el sento pujar per Pedrell, hi ha alguna moto que la sento per Pedrell i dic, i ja està, el boig de torno. I al cap d'un moment ja passa, però que ni el veus que passa per allà. I sí, sí, hi ha moltes plaques de 30, no serveixen de res. El paviment davant de casa hi ha pintat a terra un 30 enorme. No serveix de res. Vull dir, sí que hi ha gent que, evidentment, doncs, els veïns i això doncs tenen més cuidado, però ja dic, com que no hi ha cap travessia, doncs hi ha que van a tota velocitat, no hi ha cruces i tiren. Si et trobes un dia inclús que estiguis aparcat i estiguis sortint de l'aparcament, ja dic, lo raro és que no hi hagi més accidents, no ho entenc, no ho sé si n'hi ha hagut o no, però realment el risc és molt alt, és molt alt. Vull dir, si posant unes bandes a terra aconseguim que la gent redueixi la velocitat, em sembla que és una despesa mínima per un resultat tan important. No, no sé si hi ha altres solucions, però com a mínim això crec que s'hauria de fer. Si fan més o menys sobre els cotxes, jo visc allà, m'és igual, però sí, l'avantatge que representa compensa el que sigui. Vale. Gràcies. David, un moment, que t'arribi el micro. Hola, disculpeu abans que m'he passat de torn. Jo tinc diferents aportacions, preguntes, requeriments i bueno, començo. Falten arbres al carrer Trèvol. El carrer Trèvol és molt curtet i van replantar. Bueno, he vist que estàveu prenent nota, doncs preneu nota, davant de l'església. A més, falten, ara que esteu posant en marxa les escales de la davallada, doncs falten, crec recordar, dues pilones a la vorera tocant a Trèvol, davant del pas de vianants, i falta una paperera que abans hi havia i amb les obres de, bueno, amb la maniobra del camió que va estar allà, doncs, bueno, no s'ha restablert. El cas és que per allà passa el, com sabeu, el camió escolar i aquestes pilones servien perquè els cotxes no pugessin a la vorera. Mm. Espera, que se m'ha apagat el mòbil. Més coses. Ara, aprofitant que està la Guàrdia Urbana, no sé si tenen veu, què podem fer els veïns quan t'aparquen a la porta un cotxe
repetides, bueno, diferents vegades, o quan els gossos caguen davant teu, a la vorera, o les motos estan mal aparcades contínuament, tot i que hi hagi un lloc d'aparcament a la calçada pujant a la vorera en marxa, amb el motor en marxa, és habitual a Barcelona, suposo, no sé si no és només allà. Això succeeix al carrer Trèvol, davant de l'església també, habitualment. Jo més o menys el dijous cap a les 8 i els caps de setmana. Què més tenia per aquí? Sí. L'equip de govern, volia preguntar sobre quin concepte teniu d'Albert Urbà i si valoreu els espais naturals que queden, els petits espais naturals que queden al barri i els beneficis per a la salut física i mental que aporten. I ja per acabar, tinc algunes coses més, però bueno, ja per acabar, que si teniu un pla d'equipaments del barri, una planificació d'equipaments tant privats com públics per a aquest barri. Vale, moltes gràcies, David. La Carme? Hola. Jo volia queixar-me respecte a la modificació de la xarxa d'autobusos, que m'imagino que vinc amb retard, però per tema feina mai puc venir al Consell de Barris, la primera vegada que hi vinc. I llavors la pregunta és si es pot recuperar el 39. Perquè encara que parleu de que és una millora, que és qüestió d'acostumar-se, són nous hàbits, mai és un hàbit a millorar, està obligat a agafar dos autobusos per sortir de Font d'en Fargues. O sigui, pot ser vàlida aquesta raó amb altres barris o amb altres carrers, però no justament aquí, Font d'en Fargues. Bueno, si m'ho poden explicar millor perquè no ho entenc. I què t'hi trobes? Que t'has de canviar per agafar el B23 al nen de l'Aro, que et queden tres parades només. Si és de dia vinc caminant, perquè per què tinc que pagar el bitllet, perquè ja no ja ha passat l'hora i quart. Avantatge és que no és ninguna. Llavors em sap greu perquè ha marxat molta gent i jo m'imagino que és molt general de que tothom està descontent amb el B23 i bueno, i si no és general per res, no? Però la veritat és un desastre, no té ningú sentit. I és que estic nerviosa i podria parlar més, però em sembla que ja ha quedat dit, no? Sí, és que no, bona. Tenim mobilitat zero. És que, aviam, perquè hi ha barris que al voltant, que si tens que caminar dos carrers, cap problema, perquè és el que diem, t'has d'habituar. Tens diferents números d'autobusos, llavors et planteges la vida de diferent manera. Tots són canvis en la vida. Però és que aquí no hi és tampoc la possibilitat. És només un. Que el que teníem, que era el 39, et creuava tota Barcelona en punts estratègics i ara t'han deixat que per sortir de Font d'en Fargues n'has d'agafar dos. O sigui, el canvi favorable, te'l miris per on te'l miris, és zero. No hi ha possibilitat d'habituar-te a unes noves costums i trobar una millora. És impossible, ningú pot dir-ho, és impossible. S'hauria de recuperar el 39, perquè a més és una línia que no s'ha donat de baixa. És que jo penso, deixeu tranquil Font d'en Fargues, que és ben petitet, feu tres parades més, quatre, cinc, no és més. Gràcies. Germán? A darrere. Hola, què tal? Era amb respecte a un tema que es va parlar un any i mig o així, a una reunió d'aquestes de barri, i era en particular pel carrer Baixada de Can Mateu. És un carrer que, pels que vivim a París i Menchet, de tota aquella zona, és un carrer principal per anar al metro, i hi ha un tros al costat del carrer Llobregós que està en molt mal estat, i es va parlar de que miraríeu a veure de fer un estudi o de mirar a veure si es podia fer unes escales o una vorera ben feta, una barana o qualsevol cosa, i era per veure quin era el resultat de la investigació, si s'ha fet, i bueno, només això. Molt bé, moltes gràcies. Olga?
Bueno, jo no tenia intencions de parlar, però és que... No. Jo no tenia intencions de parlar una altra vegada, però és que a tots els consells de barri surt despotricar dels gossos. No sé què despotricar tant dels gossos, perquè aquesta senyora que se n'ha anat ara d'aquí ha dit que, bueno, que feia molta pudor, cagades i tal, però havien burilles i havien bossetes de patates fregides i això. Els gossos això no ho mengen. Això són les persones, que hi ha moltes persones que són molt marranes i no només que tenen gossos. Ara, clar, la cagadeta del gos es veu i jo també, no, a mi no m'agrada, jo tinc la meva gossa i li recullo la caca i li tiro aigüeta al pipí quan se'n fa. Però no només, sempre estan criminalitzant a les persones que tenim gos. Jo tota la vida que he tingut gos i no em sento cap criminal. I en canvi, estar als carrers plens de bosses de plàstic, plens d'escombraries, plens de tot, i això no es veu. Només es diu els gossos, sempre els gossos. Pues, i de tota manera agraeixo al Pau que ha dit que som una minoria, perquè si tots els gossos que hi ha a Barcelona es caguessin al carrer i no ho recollíssim, no podríem anar pel carrer. O sigui, que no ens vagin criminalitzant. I una altra cosa que també volia dir, a part d'estar d'acord amb això del 39, del transport, els parcs i jardins, jo no sé si són molt tècnics o no són molt tècnics, però aquí a la Font d'en Fargues, quan van posar les tauletes, que ja han desaparegut, perquè també vàndals també deuen haver sigut els gossos que s'han emportat les taules, doncs van plantar uns plàtans a sota dels grans plàtans que hi ha, que fa molts anys que estan. Jo quan els vaig veure, uns plàtans primets i molt alts, això deu fer uns 3 anys o així, no me'n recordo exactament, vaig pensar, aquests plàtans aquí, a sota dels altres, jo no sóc tècnica, però jo tinc plantetes i clar, si plantes una planta a sota d'una altra, aquella no et farà res. Al cap de 4 dies van desaparèixer els plàtans, els van treure perquè es van morir. O sigui, gastos inútils en postos que no d'això. Ho podien haver posat a l'altra banda, on se suposa que abans que es tenen que posar les tauletes quan sigui tot de l'Ajuntament, i almenys anirien creixent, no a sota d'uns altres que són grandiosos, que són molt macos, i clar, planten allà els altres i els pobres es moren. Això ja és de caixó. I bueno, res més, de moment, hi ha més coses, però... Molt bé, gràcies. Xavier? Dos preguntes ràpides respecte, però si em podeu contestar, respecte a l'ascensor. La primera és, quin és el plan de neteja? Perquè no... Quin és el plan, si es fa cada setmana, si ho sabeu. I la segona és on s'ha de trucar quan s'espatlli. Ja està. Perdó que m'hagi oblidat. I amb això de referent que diuen dels gossos i això, que truquin a la urbana. Que truquin a la urbana i que vagin i que els multin. Perquè jo sóc la primera que si jo veig algú que es caga amb el gos, el denuncio si puc. El que passa és que és molt difícil enganxar-los, això també. Vale, moltes gràcies. I l'última, Jordi? A veure, amb el tema de gossos no em posaré amb el tema d'excrements, sinó amb el tema de bordar. Davant de casa hi ha un gos que està bordant tot el dia i a més, quan passen més gossos per davant de casa d'ell, encara borda més. Llavors tu estàs a casa teva i no pots estar tranquil perquè tot el dia estàs sentint bordar el gos. Voldria saber si això és correcte. Vull dir, respecto molt les persones que tenen gos, però també han de comprendre que hi ha ocasions en què molesten el veïnat. Res més, gràcies. Molt bé. Sí. A veure, intento respondre breument. El tema del carrer Aguilar que sortia, això ho mirem concretament, el tema de poder mirar tant el tema de velocitat com que no hi hagi cap pas de vianants. És veritat, jo no hi havia caigut, però és veritat que sí que hi ha molt tram sense cap pas de vianants per creuar i per tant mirar tant la velocitat com la... Sí, sí, però... Ja l'he entès, ja l'he entès, un segon. Ara el que no podem fer és, mentre jo responc, que em torneu a fer les preguntes. S'ha entès perfectament? Jo dic, no, vostè deia que no hi ha travessies, per tant no hi ha talls, no hi ha passos, no hi ha res que freni els cotxes i els cotxes van molt ràpid. I vostè el sent des del carrer Pedrell i el sent arribar. Jo el dic que ho mirarem concretament aquest cas, si es pot solucionar amb millora de senyalització, amb millora de bandes, igual que li comentava abans el veí a Peris Mencheta. Ho mirem
I si de cas fem alguna actuació, contactem amb vostè si ara ens vol donar el contacte o així. Hi ha una altra derivada, que és el tema de postes de llum o de pals a les voreres. És cert que el carrer Aguilar té mitja vorera feta, mitja no, i el tros que no està fet, la vorera és molt, molt estreta. Una de les coses que estem fent a tot el districte és fer com un mapa de tots els pals que tenim per anar actuant, que ja es va fent, per anar-los retirant o de manera activa, diguem, a l'Ajuntament, o si no, anar treballant amb les elèctriques, amb les companyies, per anar retirant aquests pals que no fan sinó empitjorar una situació que algunes voreres ja de per si són justetes. El tema de l'arbrat, de les pilones i la paperera de trèvol amb gallecs, ho mirem. Igual que el tema de motos amb vorera. Motos amb vorera hem anat treballant durant tot el mandat amb Guàrdia Urbana i amb el districte a habilitar zones a calçada on després s'ha actuat informativa i sancionadorament, diguem, per baixar aquestes motos. Si hi ha zones on segueix passant, doncs ho mirem amb si és que hi ha prou places i si no d'actuar-hi. No, un segon. S'ha entès perfectament la queixa. Jo dic que... David, sisplau, jo et dic que hem seguit la tendència durant el mandat de baixar les motos a les voreres i això ho hem fet ampliant les places en calçada, informant les motos en vorera i sancionant les motos en vorera. Que aquesta ubicació concreta ho vam fer també davant del NIC, on hi havia un merder de motos sobre la vorera, tot això ho hem anat treballant. Llavors, aquesta ubicació concreta ho mirem, si és que es pot habilitar alguna plaça més i si no, ho mirem amb Guàrdia Urbana, que segur que han pres bona nota, com de la resta de temes que sortien. El tema del pla d'equipaments, hi ha un pla d'equipaments que no és de barri sinó que és de districte, que està fet el 2006 i que és vigent fins al 2020, i que aquí, per exemple, a Font d'en Farga sortia a Can Farga, sortia a la Bressol Tres Turons, sortien diferents coses que ja han anat passant entre el 2006, amb els tres mandats que fa des del 2006 fins ara, i la veritat jo ara no et sé dir si està tot complert, si falten coses. Sortia el casal, per exemple, el 2006 el casal encara no era ni municipal ni estava tan estupendo com està ara. En tot cas, hi ha una documentació que és el pla d'equipaments del districte 2006-2020. És cert que la realitat i la ciutat i les necessitats han canviat molt, fa molts anys, fa dues o tres eternitats del 2006, i per tant una de les coses que s'ha de fer és actualitzar aquesta planificació amb les necessitats actuals del veïnat. I després hi havia un tema de valoració del verd urbà. Nosaltres, una de les polítiques a nivell de ciutat ha sigut prioritzar el verd a la ciutat, que ens permet seguir respirant, diguem, així dicho mali pronto. I per tant això hem anat fent actuacions tant de manteniment d'aquell verd existent, per exemple de manteniment del Parc del Guinardó, que és un dels pulmons que tenim aquí a prop, o de guany de metres quadrats de jardins i de parcs i de verd com Can Fargues o el Ravellat Pla, que entre els dos són 40.000 metres quadrats de verd, com també d'increment del manteniment del verd més suelto, el verd dels carrers. Aquí a Font d'en Fargues també tenim un element que en algun moment hauríem de també plantejar, és el verd que no és públic però que també dona al carrer, per tant aquí també hi ha un joc de preservar aquest verd que, tot i no ser públic, sí que el gaudi és públic. En tot cas, la voluntat així a nivell general és augmentar el verd a la ciutat. Després, el tema de la queixa de nova xarxa de bus. N'hem parlat molts consells de barri. Abans jo deia que una de les voluntats era acabar d'implementar la nova xarxa de bus, que això ho vam fer el novembre, mirar com funciona i seguir-la revisant i avaluant i mirar si hi ha alguna zona que queda no prou coberta, etc. Dir també que si no ha sortit en no sé quantes hores, dues hores i mitja que portem del Consell de Barri fins a la ronda final de preguntes, doncs igual tan malament no funciona.
Sí, sí. Sí, sí. Portem 2 hores i mitja de Consell de Barri i ha sortit a la 5a pregunta per la cua. Per tant, deixeu-m'ho constatar. Abans una veïna que parlava de la manca de freqüència del 117 també deia que el B23, excepte el tema dels enllaços amb el metro, que sí que funcionava amb més freqüència i per tant jo diria que no, reconeixent que hi ha mancances amb la xarxa de bus que n'hi havia amb la xarxa antiga i n'hi segueixen havent i haurem de seguir treballant i ja ho hem dit, jo no parlaria amb aquesta categòricament fins que no tinguem aquest temps d'avaluar si està funcionant o no i de mirar si cal allargar el 39, etc, etc. El 39 passava per punts estratègics, és veritat, i el B23 passa per alguns punts estratègics com és Sant Pau, com és Mundet, que és el segon campus més gran de la UB, com és tota una sèrie de punts, com és Les Glòries, que és una zona amb certa centralitat a nivell de ciutat, com és la platja, etc, etc, etc. Per tant, dir que no passa per cap punt estratègic no és ben bé. És cert que no fa el mateix recorregut que feia el 39, això és evident. Aquí hi ha algunes mancances que té la nova xarxa de bus, per exemple, les freqüències en cap de setmana que fa que els enllaços grinyolin, tot això ho hem de poder seguir treballant i seguir millorant el servei de xarxa de bus. Ja vam dir a l'últim Consell de Barri que una de les propostes que havíem treballat amb alguns veïns potser era mirar si el 39 en comptes d'acabar a Plaça Catalana podia acabar al Boca Nord com havia fet anteriorment i que això era una cosa que nosaltres plantejàvem per un cop hagués funcionat un temps la xarxa mirar si això era viable, si no, però que en tot cas això ho hauríem de seguir treballant i això és la voluntat. Ara la xarxa està funcionant. A mi m'estranya el que no doni temps de fer l'enllaç en 1 hora i quart, perquè de punta a punta hi ha poques línies diguem senceres que durin més d'una hora i quart i per tant no hauria d'estar passant. Del tema de la baixada de Can Mateu que comentava el Germán, aquí ara just al plenari de fa 10 dies o una cosa així es va aprovar un projecte perquè es faci una promoció diguem d'habitatge en allà i a canvi diguem que la ciutat guanyi un tros de verd. Mirant la baixada de Can Mateu es construeix a la dreta i es guanya el carrer i verd amb esquerra. Tot això s'està treballant, és un promotor, no ho fa directament l'Ajuntament, però en tot cas estem avançant en aquesta línia. Si vols, deixa'ns ara el contacte i t'expliquem més en concret el projecte i amb més detall. El tema dels arbres jo no ho conec en detall, potser es van plantar a la zona pública perquè encara no es podien plantar a la zona que no era de l'Ajuntament. En tot cas, a la plaça Font d'en Fargues s'hi ha de fer una gran intervenció i no ja es mirarà on es planten els arbres, com es mantenen els que ara hi ha. El tema de la neteja de l'ascensor, això no t'ho sé respondre, o estava buscant el mòbil si trobava el correu, hi ha un contracte específic de neteja de tots els elements que té certa regularitat diguem estipulada d'una banda a les escales i d'una altra amb més regularitat als ascensors pel fet de ser una cabina tancada, etc. I en tot cas això ho podem mirar i t'ho fem arribar si ens deixes un contacte, perquè ara no m'ho sé. En tot cas, tant si està brut com si s'espatlla, com si passa qualsevol cosa, el telèfon on s'ha de trucar és el telèfon del civisme, que és el 900-226-226, i aquí tant si està brut, si està espatllat, si no tal, tot es gestiona a través d'aquest telèfon. Sí que acabava el tema. Bueno, doncs... Sí. Doncs moltíssimes gràcies als qui heu aguantat fins a darrera hora i també per totes les aportacions. Continuem treballant pel barri i ens veiem properament. Moltes gràcies a tots.